Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts, benvingudes a aquest auditori de Calàbria 66 que està acollint aquest novè Congrés Social del Mòbil, un projecte impulsat, ho sabeu, per Satem Catalunya, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona i també de l'Agència Catalana de Cooperació i Desenvolupament i també de Som Connexió. Saludem també a qui ens esteu veient online, en línia, des de casa vostra. Us recordem també que podeu fer preguntes a través del chat d'aquesta sessió i si voleu fer piulades a través del Twitter, recordeu que tenim un hashtag que és coixinetMSC24. Recordeu també que el chat de les preguntes és obert, que estarà obert durant tota la sessió, des d'ara fins a les 9 de la nit. I doncs res més, presentar-vos aquí també una de les persones que estarà amb nosaltres aquesta tarda presentant el documental que veurem, és la Laura Fontana. Laura, bona tarda. Hem pujat les dues perquè no sabíem si havíem de pujar juntes o separades i al final hem pujat juntes, així que molt bé tenir-te de companyia aquí. Bona tarda també de part meva, Marta Molina, qui us parla, directora del podcast Utopies, Lugares del Buen Vivir. Doncs sabeu que el Congrés Social del Mòbil és un espai de trobada, un espai també de reflexió i de debat on ens preguntem què és el que està passant amb el model de producció i de consum de les tecnologies de la informació i de la comunicació a casa nostra i també en el món, a nivell global. És un congrés obert a tota la ciutadania. Moltes gràcies als que heu fet l'esforç de venir físicament aquí. Per nosaltres és important també la trobada física, el veure'ns les cares perquè sabem que passen coses quan comencem, quan acabem, entremig d'una sessió i de l'altra, i és un espai també per fer xarxes i anar impulsant doncs, les propostes que surten de les diferents entitats i també de la ciutadania. En aquesta novena edició, el lema és High Tech, Low Rights. Quin és el cost real que té la tecnologia que consumim? I avui farem quatre sessions durant les quals abordarem temàtiques diverses, entre elles els impactes de l'extracció de les matèries primeres, també parlarem de les condicions de treball a les fàbriques d'electrònica i doncs, ens preguntarem també com se n'està fent el monitoreig en aquestes fàbriques. Parlarem també de les lluites que s'han generat per combatre l'extracció de les treballadores de les empreses del Big Tech i també, evidentment, de la creació d'alternatives d'identitat digital per no donar totes les dades a les grans empreses. És un tema d'actualitat total, evidentment. Aprendrem també sobre els biaixos de l'anomenada intel·ligència artificial tan famosa últimament i que cada cop està agafant més protagonisme. I les sessions d'avui, ho sabeu, no sé si esteu al cas que podeu agafar també traducció simultània a l'entrada, podeu deixar una de les vostres identificacions i comptar amb aquesta traducció simultània perquè tindrem intervencions en anglès. Què més? Doncs ara és el moment, crec, ja de presentar el documental Antes del Litio. Doncs no sé si Laura vols explicar-nos una miqueta abans de començar de què va aquest documental. La Laura Fontana, bona tarda, ja l'he presentat abans. Ella és d'Alternativa Pobles Indígenes, és doctora també en Antropologia Social i Cultural per la Universitat Autònoma i especialitzada en estudis en pobles indígenes, particularment amb el poble Mapuche del sud de Xile. Actualment ets responsable d'incidència d'aquesta organització que dèiem a l'inici, Alternativa, que a més organitza un festival de cinema que es diu Indie Fest cada any i de fet cada any amb més públic allà al Cinema Girona, si no m'equivoco. Així que moltes gràcies per venir a presentar-nos aquest documental Antes del Litio, un documental que ens mostra doncs, els conflictes que viuen les comunitats a Jujuy, a Argentina. Laura, et demanaria, ja que estàs aquí dalt, doncs, que ens fessis un titular petitet perquè puguem posar play a aquest documental i gaudir-lo
en aquesta sala amb tota la gent que ha vingut aquí. Gràcies, Marta, i moltes gràcies per haver-me convidat avui al Mobile Social Congress. Bé, nosaltres des d'Alternativa Intercanvi amb Pobles Indígenes considerem que és fonamental qüestionar-nos el tema de la transició ecològica, la transició verda, i aquest documental va sorgir com una eina de sensibilització i incidència dins del marc d'un projecte que teníem vinculant el tema de l'extractivisme del liti i la compra pública de vehicles elèctrics. Llavors, bàsicament el documental ens aproximarà a la realitat que viuen les comunitats al nord d'Argentina, que malauradament es troben amb aquesta situació i problemàtica de les megamineres, i també quines són aquestes conseqüències o impactes que genera tot plegat i com des d'aquí, des de Barcelona, la societat pues, pot visualitzar el que està passant i també qüestionar la compra d'aquests vehicles elèctrics. Doncs Laura, moltes gràcies. Dir-vos que aneu anotant també preguntes, després tindrem un cinefòrum amb la Laura. I les persones que ens esteu veient des de casa o des d'un altre espai que no és aquí, Calàbria 66, prepareu també les vostres preguntes i les farem arribar a la Laura a través del chat de Zoom. Si us sembla, posem play. Nosotros, representantes de las comunidades del Alius Abralaite, denunciamos la licitación internacional publicada por el gobierno de nuestra provincia para exploración y explotación de litio y la consecuente adjudicación a una empresa extranjera de las 11.000 hectáreas de nuestro territorio. No fuimos consultados como lo exige el convenio 169 de la OIT y el más mínimo sentido ético. Para este gobierno nosotros no existimos. Denunciamos la indignante injusticia que nos hace pagar el precio de su irresponsabilidad a las comunidades indígenas. Nosotros no participamos en nada al cambio climático y demás desastres a la vista. Nosotros no somos responsables de la contaminación de las grandes ciudades por los coches nafteros. Nosotros no aceptamos de sacrificar nuestros territorios y nuestras comunidades que no tienen nada que ver con el desarreglo climático y las demás destrucciones. Nosotros nos sentimos responsables de nuestro territorio que nos fue encomendado por Dios, por la Pachamama y por la sociedad, para que lo cuidemos, incluso si para esto tenemos que defenderlo frente a los emprendimientos de las grandes empresas mineras. Nuestro territorio es un tesoro, una joya ambiental y social, cultural e invalorable. Constituye nuestro territorio un santuario digno de ser preservado, fortalecido y presentado al mundo, y no transformado en una zona industrial y un desierto sin agua, ni vida, ni gente, como lo haría en pocos años la minería de litio. La salvación de la humanidad en peligro pasa en primer lugar por el respeto de lo que queda de limpio en cuanto a nuestros territorios, naturaleza y sociedad. ¿Estamos de acuerdo con esto? Sí. No al litio. No al litio. Para el año 2035, la Unión Europea aprobó una ley que prohíbe la venta de autos cero kilómetro a combustión. Los gobiernos incentivan cada vez más a los consumidores a que hagan esta transición de un coche a combustión a un coche eléctrico. Y encima están las compañías de autos que cada vez invierten más en un coche eléctrico y te venden cada vez la idea de que tu vida va a ser mejor, no vas a contaminar tanto el planeta. Soy Pamela Benicio, tengo 27 años y estudio la licenciatura en gestión ambiental en la Facultad de Ciencias Agrarias de la Universidad Nacional de Jujuy.
En el mes de noviembre del año 2022, el gobierno de Jujuy puso a licitación 11.000 hectáreas de la laguna de Guayatayoc y Salinas Grandes sin ningún consentimiento de las comunidades para la explotación de litio. Yo nací y me crié en Río Grande, una localidad que está dentro de la Ilha Abralaite y dentro de la cuenca que está en peligro de explotación por el litio. Llegando, porque veniendo llegando, yo den pena por vos. Y yo estaba esperando otro día que vos venir allá y dije, no venía nada. Desde el centro Vilando aquí. Bebé, vení saludar otro día. Vení saludar. Auki. Bonito. Yo he dicho, ya es la tía Pami, entonces diciendo estaba. Ay, pero te alcanzas, no alcanzo, mañeros. ¿Están mañeros? ¿Vos qué pensás de él? Yo pienso, no litio, ahora si quieren sacar litio, la comunidad, está la cabeza, no el gobierno. Está la cabeza, la comunidad, sí, dice sí. Bueno, será pero la plata que queda, todo será para la comunidad y también tiene que haber la gente de la comunidad, no tiene que traer otra gente. Para mí sería eso, ¿ves? Que hagan convenio. No, porque una vez se van a ser dueño. No, pueden ser la gente, como dicen, aquí se hace la vaca, aquí se hacen las vicuñas. Si no hubiera animales, vicuñas en el campo, peor, no llueve nada, porque hay que traer humedad a la hacienda. Todo, las aves, todo. Si ya ven más gente, hay bastante gente. Si van a ir a dónde, se van a ir. Y ponen alambrados y ven para acá todo. Y no hay luzuris, ya siempre hay luzuris. Ya no hay suris, antes había bastante suris, pues bajo tropas. Ahora no hay suri porque ya la han alambrado también, porque comunidad no se puede alambrar. Y algunos la han alambrado. Aquí digo, nadie alambre, que sea libre. Libre este campo, que haya vicuña, que haya burros, todo. Es comunidad, vivir juntos como hermanos, como aquellos años, los abuelos, vida. Uno así, sembraban todo, también para todos. Para todos sembraban. Venía uno y dice, ve, hay un cuentón de papa, de haba, les llevaba al otro, que no tiene. Y ahora no somos así. Esa es comunidad. Ahora son individualistas. ¿A qué viene? Pero no es guagua. ¿Qué te pasó hoy? Está bien cao por ahí, viene con esta leña. Te pica las hormigas. ¿Estás jugando con las hormigas? Seguro, pues. Está jugando con las hormigas por ahí, con los bichitos. No juegues con los bichitos, ¿ok? Ah, cao bichita. No los mates, ¿no? Si los alzas, los dejas. Las comunidades de la Isla Abralaite colindan con el Cerro del Aguilar. Y con este nuevo emprendimiento minero de extracción de litio quedaríamos en el medio de dos grandes proyectos extractivistas que utilizan muchísima agua en el proceso y este recurso es escaso en la zona.
dicen de que las minas se van a instalar acá, abajo. A mí me asusta. No por mí, porque yo ya estoy grande, por el futuro de mis hijos. Yo vengo entendiendo, ¿no?, que el litio consume mucha agua. ¿Usted tiene animales en el campo? ¿Dónde? Sí, yo tengo animales adentro. ¿En la laguna, cerca de la laguna de Guayatayo? Sí, en la laguna de Guayatayo. Ahí tengo mis hijos, vacas, todo. Yo tengo mis llamas, mis cabras, que estoy muriendo. ¿Hay muchos animales silvestres? Sí, vicuña hay mucho. ¿Cuáles son las producciones de acá, del lugar? De haba, papa, maíz, verduras, zapallo, todo. Acelga, lechuga, remolacha, cebolla, ajo, okay. Todo eso todo se consume. ¿Vino la empresa en algún momento a pedir? No, nos mandan folletos que escrito en chino, no lo entendemos. Ni siquiera la joven que es comunera, no lo entendemos, la verdad, todo escrito en japonés, no sé. ¿Y se acuerdan que hace, en el 2010, quisieron también instalarse en Salinas Grandes? ¿Ustedes qué habían hecho en ese tiempo? También hicimos un corte, paramos ahí. Queríamos que viniera el gobernador, pero no vino. Vino el ministro de Minería, no sé qué. Fuimos a Saladillo incluso. Discutimos, nos unimos. En ese sentido sí nos unimos. Si no, ya estaría todo invadido. Nosotros nos corresponde, estamos en nuestras tierras ancestrales que dejaron nuestros abuelos. Creo que tenemos derecho. La empresa y el gobierno entraron como si nada, digamos. No se respetaron los derechos de los pueblos en caso... Nosotros decíamos desde la consulta previa, que son antes de entrar a una casa, un hogar, tanto la empresa, el gobierno, tienen que pedir permiso. Sí. Más allá de que acá las tierras, desde las comunidades, son de las comunidades, son de los pueblos ancestrales, y bueno, no es por entregar así nomás los territorios, nuestras riquezas, ¿no?, nuestros minerales. Están tomando como objetos, digamos. No se está respetando ni los derechos de los pueblos originarios ni de nuestras futuras generaciones. Sí, está bien, digamos, la tecnología, decíamos, de los celulares, de los plasmas, todo lo que se usa por la tecnología, pero que se haga en forma moderada, consensuada, incluso las ganancias, ¿viste? Porque hoy nos quieren, sí, la exploración o la explotación de nuestros minerales, pero se llevan todo ellos, digamos, queda una mínima parte para las comunidades y para la gente. Entonces, hoy decimos salvar el planeta o salvar el mundo, pero todos tenemos que poner un granito de arena. No es que nosotros, un territorio, o nosotros las comunidades, y sin mayor beneficio, cuidando nuestro medio ambiente, nuestra Pachamama, que es lo más sagrado para nosotros. Jujuy es parte de la producción argentina de litio, que ocupa el tercer puesto a nivel mundial. Las baterías de litio utilizadas por los nuevos dispositivos son las que más energía renovable acumulan y ayudan a combatir el cambio climático. Respetamos las normativas ambientales y estamos en constante diálogo con las comunidades originarias de nuestra puna, garantizando su participación en todos los procesos. Jujuy, provincia verde. ¿Y qué impactos ambientales tiene la explotación evaporítica de litio? Este método es obsoleto. Lo que hace es bombear ingentes cantidades de salmueras para ubicar en piletones. Posteriormente se le agrega cal para modificar el pH, y lo inconfesable de las mineras es que el 30% de la mezcla es agua dulce que toman de los arroyos. El mejor ejemplo que nosotros podemos dar es Antofagasta de la Sierra, que es la explotación más antigua de la Argentina, desde 1999. Ellos tenían en el salar dos arroyos, el Trapiche y el llamado Río Los Partos. Bueno, el Trapiche colapsó porque la demanda de agua dulce de la minera lo llevó a quedarse sin reservas hídricas. Y ahora quieren canalizar el Río de Los Partos. ¿Cómo
impactó en el ambiente. Bueno, el Salar está viviendo una especie de agonía final. La comunidad de seres silvestres, tanto animales como plantas, está languideciendo lentamente. E incluso, digamos, los habitantes humanos que tenían una vida pastoril productiva, eficiente, se han reducido sus ganados a nivel de la subsistencia. ¿Y existen otros métodos para la extracción de litio? Sí, hay muchos. De salmuera se pueden utilizar métodos que incluso no usen agua, o bien que se pueda recuperar toda el agua dulce que se evapore. Lo que sucede es que eso implica un costo. The lithium triangle that connects Bolivia, Chile and Argentina is the biggest source of lithium wise in the world. Germany is moving ahead with this technology as well, and will need a lot of lithium to power those electric cars. Argentina se ha convertido en el cuarto productor mundial de este insumo para las baterías de vehículos, teléfonos celulares y computadoras portátiles. Hola Patricio, ¿cómo estás? Te llamaba para preguntarte si allá hay muchos autos eléctricos, si usan. ¿Crees que cada vez más hay coches eléctricos en la vía pública, en la calle, ¿no? Si la gente piensa en cambiar el auto, el 90% realmente se plantea, igual me compro un coche eléctrico. ¿Y la población de ahí, de Berlín o de Europa en general? ¿Sabe de dónde viene el litio, de dónde se extrae o cómo se extrae? Por mi experiencia, la respuesta es no. Y bueno, creo que ese es un poco el común denominador de todo el mundo. Me surge esa necesidad de primero investigar y saber cómo está funcionando el mundo para poder yo buscar una solución desde mi lugar o desde mi comunidad y también informar a la gente, porque no todos tienen la oportunidad de comunicarse con alguien que vive directamente allá. Porque ni yo sabía que el consumo de autos eléctricos era masivo. Es difícil no consumir. Al final estamos todos consumiendo algo. El tema es que a lo que nos trae a nosotros, bueno, ¿somos realmente conscientes de lo que estamos consumiendo y de dónde viene y cuáles son las maneras que eso fue fabricado? Pues me planteé buscar algún coche que contaminara menos a la atmósfera. Sobretot, mira, per ecologia i per economia. Una mica perquè teníem la idea de posar-nos plaques solars i d'així poder ser autònoms a nivell energètic amb el cotxe. I bueno, vam buscar l'opció de l'elèctric i amb l'ajuda del Moves 2, que en aquell moment estava disponible, vam veure que no era una opció molt cara, tampoc, i vam apostar per ella. No exactament. Em sona, jo què sé, liti, per exemple, no? Jo sé que un component de la bateria principal és el liti. Sé que s'obtenen a través d'extraccions mineres i aquest era un dels motius pels quals ens va costar també comprar el vehicle elèctric. Sé que Sud-amèrica també està molt en discussió, no? Sobretot per als grans multinacionals, per ficar-hi la huella o la petjada allà per treure partit. Moltes vegades en països on hi ha unes regulacions molt pobres i on es produeixen grandíssimes vulneracions dels drets humans. Antes no había mucha máquina, había una, dos nada más. Después no, ya es todo máquina. Ahora es todo máquina. Más contaminado todavía. Más el monóxido de carbono que tiraban las voladuras, las máquinas. Es muy riesgoso. Si uno sí tiene que estar bien protegido, si no ya. Yo lo sé, pues yo trabajé casi 30 años en mina Aguilar. ¿30? Casi 30 años. Salud, ¿cómo está? Todavía estoy respirando. Gracias.
calentamos, aún todavía tenemos los vectores. Estamos viviendo en el territorio que hoy se llama Argentina, porque nosotros como pueblo indígena pertenecemos al Collasuyo y hoy obligatoriamente nos dicen ser argentinos. En ese caso tenemos derecho doble, como le digo siempre, tenemos derecho como pueblos indígenas ancestrales y como derecho como ciudadanos argentinos, digamos. En este caso no se ha cumplido esa reglamentación de llegar a ser la consulta previa informada, consensuada, de buena fe. ¿Sí? Eso se trata, lo dice, lo especifica incluso el convenio 79. Los gobiernos, como las empresas, obligados a hacer una consulta previa informada de buena fe, digamos, ¿no? Que no haya trampas, que no haya arreglos entre ellos tampoco. En este caso, ¿qué hizo el gobierno? Mandó licitación todo el territorio de Salinas Grandes sin consulta a las comunidades, sin consulta nuestra, digamos, nosotros, a los afectados. Ahí está, digamos, la primera falla que tiene el Estado con los pueblos originarios. Entonces, en esos casos, nosotros venimos luchando hace mucho tiempo por el respeto a nuestro territorio. Por ahí muchas veces me han dicho que estoy en contra de la minería. No estoy en contra de la minería. Estoy en contra del saqueo que nos hacen las empresas mineras, que nosotros lo sufrimos, lo hemos sufrido, lo han sufrido nuestros taitas, nuestras mamas, nosotros y nos han sufrido nuestras guaguas. Más de 100 años minera Aguilar. ¿Qué progreso tuvo en nuestras comunidades? Eso tenemos que nosotros analizar, digamos. Nos conviene la empresa mineras, se beneficiamos con la empresa mineras, nos dejan ese progreso que prometen ellos, o simplemente el saqueo y la contaminación. ¿Y a dónde tenemos la vicuña nosotros? ¿Sí? Entonces nos estamos contradiciendo nosotros mismos. Si algunos hermanos plantean todavía aceptar los emprendimientos de las empresas mineras, en este caso no es una simple empresa, son megas empresas, que nos van a saquear el agua, nos van a dejar la contaminación, el territorio que ellos solicitan, es toda la cuenca. ¿Ve? Así son los gobiernos, te engañan, te vienen, te engañan. Ahora, para sacar la lista, así va a ser, va a venir a engañar. Pero no hay que aceptarlo a ellos, ¿no? Por mí, yo no voy a firmar, ni que diga, mira, ya aquí tienes un oro, mira, voy a adentrar a tu campo, voy a sacar esto, no. Yo no voy a hacer eso. Mientras que estoy vivo, no voy a hacer eso. Tenemos que ser un poco más inteligentes, digamos, en este caso. Pensarlo y analizarlo, ¿qué vamos a hacer nosotros? Así que yo, hermano, no sé, yo vengo hace mucho con este caso de ver, de plantear y decir de que las empresas, la mega minería no nos conviene. No vamos a entregar nuestro territorio. No vamos a dejar que avancen las empresas mineras. ¡Jaya, hermanos! ¡Jaya! ¡No al litio! ¡No al litio! El Apu Morado, sus venas son los ríos. Los seres espirituales y físicos que habitan ese lugar son mis hermanos. Yo soy parte de ese entramado llamado Pacha. Y cualquier daño que se les haga a ellos, lo siento yo también. Ojalá el humano recuerde que somos parte de la Pacha, antes de que sea demasiado tarde.
Moltes gràcies per aquesta projecció. Dir-vos que serem una miqueta més breus del que havíem previst en quant a preguntes i respostes a la Laura, perquè tenim la connexió del proper entrevistat programada. Però voldria aprofitar per fer una pregunta així una mica més global, no, Laura? Per què no es té en compte, doncs, el que vol la comunitat indígena, en aquest cas, d'aquesta zona, quan parlem de transició ecològica? No? S'ha parlat moltíssim del conveni de la OIT, hem vist que les persones inclús que han comprat cotxes elèctrics, doncs, no saben d'on surt el liti, tampoc no sabem quina és la relació que tenen aquests pobles amb el seu territori, amb l'ancestralitat, no ens imaginem la quantitat d'aigua que utilitzen les mineres per extraure el liti, en aquest cas. Per què no es té en compte això, Laura? Bueno, jo crec que és una pregunta fàcil de respondre si es fa de manera breu, i és perquè bàsicament no interessa, no? Llavors, nosaltres el que ens hem trobat dins dels discursos de les administracions en referència a la transició verda, a la transició ecològica, és justament aquesta falta, no, de menció d'instruments, per exemple, com el conveni 169 de la OIT o la Declaració de les Nacions Unides, que donarien més èmfasi a aquestes perspectives i sobretot la no vulneració de drets dels pobles indígenes. Però al final el que resulta és que es promouen i es reprodueixen aquests discursos de sostenibilitat, no, i de promoure la mirada de la descarbonització amb alternatives suposadament més amigables, però que, com veiem, tenen unes conseqüències super perjudicials a altres llocs del món, i que no es té en compte aquesta mirada. I el que ens ha passat a nosaltres reproduint i projectant aquest documental és que hi ha persones que després s'apropen, no, i et comenten justament això, que tenen aquesta mirada potser més verda o ecològica, i et diuen: ostres, jo pensava que em comprava el cotxe elèctric per ajudar el planeta, i resulta que tot el tema de l'extractivisme i els minerals que són necessaris per fer les bateries d'aquests vehicles, pues, tenen un impacte ambiental, social, cultural, bueno, desmesurat. Hem vist també que a nivell d'informació, doncs, tampoc les comunitats en tenen massa a l'hora de, doncs, registrar quin és l'impacte real que té sobre el seu territori. Hem vist, almenys a través d'aquest curt documental, que ells s'autoorganitzen, estan intentant també, doncs, organitzar-se més extensament. Tu has estat allà, a l'Argentina. M'agradaria molt que ens expliquessis quina és la seva estratègia organitzativa, com s'informen entre ells també, perquè al final són els únics que poden, perquè evidentment les empreses no ho faran, i el govern en qüestió ja hem vist que tampoc, pel que hem vist en els anuncis, doncs, que la seva propaganda de l'extracció del liti. Com vas viure tu aquesta experiència allà, i sobretot que ens expliquis com s'organitzen, com ho fan? Hem vist també molts testimonis de dones, que són les que estan més potser a la regió físicament, que es mouen menys. En fi, Laura, explica'ns. Clar, si nosaltres des d'Alternativa vam anar al gener a conèixer tota aquesta situació, no, als salars del nord d'Argentina, en coordinació amb l'OPSAL, que és l'Observatori Plurinacional de Salares Altoandinos, i també amb la productora Costa Rica Producciones, que és qui s'ha encarregat de fer aquest documental. Llavors, dins d'aquest viatge, vam poder conèixer com les experiències, ens van relatar el que heu pogut veure també en aquest documental, no? Hi ha diferents situacions. Tenim, per exemple, la província de Catamarca, on s'ubica el salar de l'Hombre Muerto, on la problemàtica està molt extesa, ens trobem que la població pues, no troba la manera com d'oposar-se, i fins i tot acaben, pues, cedint als xantatges, per dir-ho d'alguna manera, perquè al final són xantatges de les empreses. I després tenim l'altra situació, que seria la província de Jujuy, on està Salinas Grandes i la Laguna de Guayatayoc, on, com explicaven, les comunitats es van unir, no? es van juntar per fer front i expulsar a les empreses mineres que ja havien anat a les Salines a fer aquest procés d'exploració. Clar,
Nosaltres hem de tenir en compte que el 54% de minerals i metalls necessaris per la transició verda es troben dins de territoris de pobles indígenes. Llavors, això no és un cas anecdòtic, no? És algo que podem trobar al llarg, de, desgraciadament, de molts altres indrets. Aquestes comunitats van coneixent els casos, no?, de pobles germans que estan vivint aquestes situacions, i és una manera per elles d'empoderar-se. De fet, quan estàvem allà a Argentina, nosaltres vam poder participar a l'assemblea. Hem vist un exemple de l'assemblea que va ser l'any passat. Nosaltres hem anat aquesta al gener, i una de les coses que reclamaven des de les comunitats era: ens interessaria molt conèixer què està passant a Xile, perquè Xile, la zona d'Atacama, és una part que porta ja molt temps amb la problemàtica de les megamineries, i ells ho saben, no? Són conscients d'aquesta problemàtica, però ens agradaria molt tenir més informació per veure com podem fer per evitar que aquí passi el mateix. No? Llavors, justament jo com a antropòloga m'he trobat en diversos casos on l'extractivisme porta també aquesta conseqüència, que pot, és una mica, no sé si dir-ho positiu, perquè no crec que hi hagi res positiu en aquestes situacions, però sí que porta a que les comunitats reaccionin i s'uneixin, no? Es troben com amb aquesta problemàtica que és comú a diferents pobles, i hi ha molta informació compartida, moltes experiències compartides, i s'organitzen, pues, així, a través d'assemblees, a través de reunions. És normalment bastant immediat, no?, la reacció que tenen, però bueno, òbviament, des de, com comentaves, des del govern, les administracions i les empreses, pues, constantment es dificulten aquestes accions, s'obstaculitzen, hi ha persecució, hi ha intimidació, i és molt difícil, no? És un gran monstre que és difícil de combatre. Tenim 5 minuts més abans de la propera entrevista. No sé si hi ha algú a la sala que vulgui fer alguna pregunta, per prioritzar, evidentment, que heu vingut físicament aquí, si no, en faré jo una altra. En tinc diverses. Doncs, sí. Gràcies. És una pregunta puntual. Jo penso que, o sea, en comentari, pienso que estamos frente a una oportunidad muy valiosa de reconocer el planeta y de reconocer los pueblos que habitan el planeta y de qué manera lo hacen, porque lo han hecho durante miles de años de forma ejemplar, es decir, regenerativa, cosa que nosotros parece que estamos en las antípodas del tema. Querías, la pregunta tenía relación con el Suri. ¿Sabes cuáles son los suris o qué es el suri? Sí, justament aquesta pregunta. ¿Català bé? O castell, sí? Vale. El suri és un animal que nosaltres el podríem descriure molt semblant a l'avestruz, no? El que passa que és més petit. I és un animal molt simbòlic en aquella zona, té molta presència, bueno, tenia molta presència, i és sinònim com de coses positives. Llavors, una anècdota que jo em vaig emportar del viatge és que quan marxàvem de visitar el Salar de l'Hombre Muerto, que va ser una experiència tremenda, vam ser perseguits per camionetes de les mineres que hi ha allà actualment, 8 projectes de megamineres en un salar, l'estan destrossant, com hem vist, ja han assecat un riu i ara han construït un aqueducte per assecar un altre. Després de tota aquella experiència que ens va deixar com aquesta sensació desoladora i de més, tornant pel camí, no vam veure a un, sinó que ens vam trobar a 8 suris. I justament anàvem amb la Pamela, que és la protagonista del documental, i va ser un moment com molt maco, perquè d'alguna manera ella deia, no?, com que la patxa ens estava indicant que la nostra feina, no?, que era positiva, que era ben rebuda i que ho havíem de seguir fent. I jo crec que aquest és un dels missatges, no?, a compartir. Què podem fer nosaltres també des d'aquí amb tota aquesta situació que hem presenciat? O sigui, òbviament, la sensibilització i prendre consciència del que suposa aquesta transició verda, aquestes alternatives amigables dins d'uns altres llocs, no? Aquí potser sí que tenim tot aquest benefici, però l'impacte que genera en altres espais com els territoris de pobles indígenes, com heu pogut veure, pues és molt alarmant.
i jo crec que és important difondre aquest discurs, però també pressionar les administracions perquè incorporin dins d'aquesta mentalitat o aquests discursos de transició ecològica aquesta mirada de les conseqüències que hi ha i que continuem lluitant perquè no es quedin sols, no, al final. Tenim preguntes al xat. Laura, ens pregunten si finalment l'explotació minera ha començat a funcionar. I te l'ajunto amb una altra. Diu que si hi ha alternatives justes als macroprojectes miners com els del liti. I per últim, doncs, si creus que hi ha una qüestió de gènere, d'impacte de gènere també a l'hora de l'extracció del liti en aquestes zones indígenes. Vale, intento ser breu pel temps que tenim. La primera, perdona, era de... La primera és... Ah, sí, del... A Salinas Grandes, concretament, que és on sortia el documental i on deien que hi havia com aquesta amenaça, no, afortunadament no s'ha començat, o sigui, sí que han tantejat amb el tema de l'exploració, que és una fase que ja... que ja perjudica l'ambient perquè es dona la contaminació creuada al perforar i analitzar com el subsol, però la resistència de les comunitats continua forta i, com comento, aquest gener vaig poder assistir a l'assemblea, no? I continuaven buscant maneres com d'enfrontar-se a aquestes mineres. De fet, justament a Salinas Grandes, les dues comunitats que estan més a prop han aconseguit tenir com més control sobre l'accés a aquestes salines. I és maco perquè no deixa de ser un lloc bastant turístic, no? El Salar de Uyuni a Bolívia, que potser el coneixen més, però són els membres de la comunitat que es troben allà a l'entrada i tu pots accedir amb un guia que no només t'explica com funciona el salar o què hi ha, sinó que t'explica també tota la part significativa per les comunitats, la problemàtica que estan tenint amb les megamineres, o sigui que és una manera com d'apropiar-se, no, del tema del turisme i gestionar l'espai i el control d'accés. Amb el tema de les alternatives, bueno, és complicat, no? Perquè al final ja ho estem veient, que el liti sembla que sigui necessari per gairebé absolutament tot el que té a veure amb la digitalització, també altres minerals, per suposat. Però bueno, durant el viatge, per exemple, amb el Néstor, que és qui també apareix aquí al documental, sí que comentàvem que s'està parlant de, per exemple, bateries reutilitzables o bateries que siguin reciclables, no? De materials com, per exemple, pot ser el sucre i que potser no durin tant, però que no tenen com aquests impactes que sí que genera l'extractivisme del liti i també tota la contaminació que suposa el sobreconsum. Al final, jo crec que l'alternativa més clau és fàcil, és el decreixement, no? Perquè amb aquesta línia de transició verda es parlava constantment de ara tindrem vehicles elèctrics i pues, ja no contaminarem amb el petroli, etc. Però això és mentida, o sigui, l'únic que s'ha fet ha sigut sumar, no? I encara consumim més, i vehicles elèctrics tindrem un nou cada 2 anys i sortirà un altre model, o sigui, el que hem de canviar és la mentalitat, la perspectiva, i anar cap a la línia del decreixement, perquè al final la transició verda no transforma els paràmetres de consum. I bueno, ràpidament el tema del gènere, que sí que em sembla important. Hi ha un impacte en tant al tema del gènere, en tant que, per exemple, les persones que normalment són contractades per treballar a les mines són homes, llavors sí que hi ha una desestructuració dels llaços i de les dinàmiques familiars, per exemple. Hi ha un impacte de gènere, per exemple, tenim un cas a Fiambalà, que han posat una planta de carbonato just al cantó del poble i han portat una quantitat, un volum considerable de treballadors homes allà al poble, un poble molt tranquil, molt petit, i també molta població xinesa, perquè l'empresa que s'ha instaurat allà li exigint és xinesa. Llavors les dones, per exemple, sí que ens comentaven que no estaven acostumades com a sentir aquesta por, no? Aquesta intimidació per part dels homes, que està augmentant aquesta dinàmica masclista, que se senten amb por, etc., així com a detall, que també és un impacte que sovint pues, no es parla quan es parla d'extractivisme i que hi és present. Laura, moltes gràcies per aquest cinefòrum. Gràcies també per contestar les preguntes tan ràpidament i tan bé i tan concretament. Ens hem quedat amb una pregunta al tinter que ens pregunta la Clara si coneixem si hi ha plantes de reciclatge de liti a Catalunya per minimitzar la dependència de minerals a l'Amèrica del Sud. És una pregunta molt bona,
jo la faig aquí, no sé si la podrem contestar o si la sabrem contestar, però afegir també el que deies tu, que potser la solució és més repensar que reciclar. No? Jo ho deixaria aquí, Laura, tenim el Sidhart connectat i si hi ha alguna persona a la sala que conegui la resposta a aquesta pregunta de les plantes de reciclatge, que ens ho faci saber, que ho posarem també aquí al xat quan s'acabi la sessió. Laura, moltes gràcies. Una de les coses que més costa en aquests esdeveniments tan potents és cenyir-se a l'horari. Ho estem fent bastant bé, intentarem fer-ho bé fins al final. Veig que ja està connectat al Sidhart. Sidhart Kara, professor i escriptor independent. Bona tarda, Sidhart. Hello, good afternoon. I'm so pleased to be joining you for this. Bona tarda, estic molt content d'estar aquí per aquesta conversa important. És investigador, és professor global de l'Acadèmia Britànica i professor associat també a la Universitat de Nottingham. És conegut per un llibre que ha sortit fa poc, que es titula Cobalt Red, How the Blood of the Congo Powers Our Lives, que traduït seria Com la sang del Congo impulsa les nostres vides. També ha publicat una trilogia sobre l'esclavitud moderna, que es titula Sex, Trafficking, Inside the Business of Modern Slavery. Ha publicat també Tracking the System of Slavery in South Asia i ha fet moltíssims textos també en aquest sentit, tenint en compte doncs, què és el que passa en els països del sud global i quines conseqüències té aquest tipus d'esclavitud. En Sidhart Kara, a Cobalt Vermell, ens parla de l'immens impacte de la mineria de cobalt sobre la gent i també sobre el medi ambient a la República Democràtica del Congo. Sidhart, tu has viatjat a les profunditats d'aquest territori on es troba el cobalt per documentar aquests testimonis amb les persones que hi viuen, amb les persones que hi treballen també i amb les persones que han mort per culpa també de l'extracció d'aquest mineral, que de fet el cobalt avui en dia doncs és una de les matèries primeres més valuoses que existeixen, és un component essencial també de les bateries recarregables, d'ió de liti que es fabriquen avui, les bateries que alimenten els nostres telèfons mòbils, entre moltíssimes altres coses, tauletes, ordinadors, portàtils, vehicles elèctrics. I ens agradaria, Sidhart, que per començar ens expliquessis doncs, què és el que has descobert en les teves investigacions, per cert, molt valentes, sobre les pràctiques mineres en aquesta zona, Sidhart. Yes, thank you so much. Moltes gràcies per convidar-me. Vaig viatjar diverses vegades a la República Democràtica del Congo. Vaig passar temps allà documentant la veritat, el que està passant al capdavall d'aquestes mines de subministrament de cobalt. Surt d'allà de la Congo i el que vaig veure i el que vaig sentir és l'apocalipsi humà. Centenars de milers de persones que viuen una existència subhumana, que estan allà furgant amb les seves mans per aconseguir el cobalt. I nens també que furguen en aquesta febre per treure el cobalt de la terra el més ràpidament possible, perquè arribi ràpidament als nostres fons, telèfons. Tres quartes parts del subministrament de cobalt ve del Congo l'any passat i es fan condicions terribles. I el que no s'esmenta sovint és que no és només una invasió i violació dels drets humans de les persones del
Congo, sinó també una destrucció del seu entorn, perquè s'han tallat milions, talat milions d'arbres. Tot el paisatge està contaminat de substàncies tòxiques que venen de la mina. Per tant, és un paisatge humà destrossat. Sidhart, m'agradaria que ens expliquessis també que les zones que has investigat són zones que estan controlades militarment, que hi ha milícies, que hi ha doncs, una repressió evident al territori també a nivell de persecucions. Com ho has viscut també això i com ho viuen bàsicament la gent que viu allà? Well, the cobalt mining provinces, which are in the les províncies on hi ha aquestes mines de cobalt, que és a la part sud-est del Congo, hi ha molta presència militar, perquè hi ha molts diners en joc. El cobalt i la mineria de metalls que es fa en aquesta zona del Congo és el motor de l'economia i això fa que sigui una zona amb molta presència militar. Les companyies mineres també tenen seguretat privada, hi ha l'exèrcit i també hi ha milícies. Per tant, és molt difícil circular per aquesta part del Congo i sobretot allà on hi ha les mines. I és difícil també que s'estableixi confiança amb les comunitats locals. Em va portar molt de temps que la gent se sentís còmode parlant sobre les misèries i dificultats que estan experimentant. Però, i això és molt important pels investigadors, pels periodistes, per la societat civil, és molt important anar sobre el terreny, crear aquesta confiança, parlar amb les comunitats locals i anar travessant totes aquestes capes d'opressió, de seguretat, per aconseguir la veritat i explicar-ho al món perquè vosaltres i jo i tothom que ens escolti entengui el cost i les conseqüències de tenir una vida que està molt basada en tots aquests gadgets, en tots aquests aparells que tenim. També per lligar-ho amb els drets de les persones, amb els drets humans i amb els drets sobretot dels nens i nenes, dels més joves, dels que estan a l'inici de les seves vides. Ens pots explicar una mica doncs, què passa amb tots els nens i nenes que estan també doncs, vivint evidentment en aquest territori, quines conseqüències té per la seva vida, una vida que està començant, evidentment és impactant per tota la població, però especialment entenc també pels més menuts. Well, children are suffering. Els nens, els infants pateixen moltíssims. Desenes de milers de nenes, nens i nenes a les províncies mineres del Congo que es passen el dia furgant la terra que és tòxica, entrant en túnels, netejant pedres en aigua tòxica per omplir un sac de cobalt i potser guanyaran un euro al dia. I aquesta és la diferència, per això marca la diferència entre menjar i no menjar, que la família pugui menjar. Els nens no van a l'escola. Això a la llarga tindrà conseqüències sanitàries per la salut greu perquè estan respirant coses tòxiques. Això assumint que visquin una vida llarga, que molts no la viuran. Aquests nens, els nostres fills, teòricament, heretaran un planeta més verd a costa d'aquests nens. I això és una injustícia molt gran. Els nens d'Àfrica n'haurien de pagar el preu del nostre desig, tot i que pugui ser raonable, de deixar un planeta més verd als nostres fills. És una hipocresia posar en perill aquests nens per salvar els nostres. I el resultat és que desenes de milers de nens estan al capdavall d'aquesta cadena de subministrament del cobalt. I a més d'això, hi ha mares que porten nens a l'esquena mentre estan excavant per aconseguir cobalt i estan respirant aquestes partícules tòxiques. I això cada dia. Les conseqüències al segle XXI, si parlem d'aquest nivell de degradació que pateixen alguns éssers humans perquè uns altres puguin connectar el telèfon, això és espantós i ho hauríem de veure. De fet, Sidhart, el teu llibre dius que tots, evidentment, ens hem de preocupar pel que està passant al Congo, perquè tots hi estem implicats. Hi ha una part que és, diguem, potser
responsabilitat de la societat civil. M'agradaria que parlessis del que podem fer com a consumidors, però sobretot també m'agradaria que parlessis de què poden fer els governs a nivell global i sobretot les empreses. Siddharth. Okay, well, let's start with you and I. Començarem amb, per tu i per mi, perquè això és important. Tu i jo no podem passar 24 hores sense cobalt. És molt important per la nostra vida diària. Però quan comprem un telèfon mòbil o una tableta o potser un cotxe elèctric, jo em vaig comprar un, no vàrem pensar, quan connecto el meu telèfon avui, alguns nens al Congo moriran. Però aquesta és la relació que se'ns ha imposat per part de les companyies tecnològiques i les companyies que fabriquen cotxes elèctrics perquè no assumeixen la responsabilitat al capdavall de la seva cadena de subministrament. Per tant, nosaltres hem de solucionar el problema. O potser no el podem solucionar tot, però no podem acceptar que això que se'ns imposa. Què podem fer primer? Doncs parlar d'això. Fer que la veu d'aquestes persones del Congo arribi als nostres països. Hem d'escoltar-los i fer passar el missatge, perquè el món no pot corregir una situació horrorosa si no en té coneixement. Per tant, el primer és conscienciar-nos. Després, penso que tots nosaltres hem de pensar sobre els nostres hàbits de consum. Les tecnològiques ens vendran cada any, ens diran canvia't el telèfon, la màquina de fotografiar, l'ordinador, el processador. Cada vegada que ho canviem, doncs fem que augmenti aquesta febre pel cobalt al Congo. Potser no necessitem canviar els nostres aparells tan sovint, els podem fer servir durant més temps i no participem d'aquesta manera o no afegim pressió a la demanda i més misèria a les persones del Congo. Número 3. Hem de fer que les persones que prenen decisions facin alguna cosa. Els governs occidentals han aprovat moltes lleis sobre la transició, passar dels cotxes de combustió interna als elèctrics per aquesta transició. No hi ha res dolent en això, però el que fa és que ho passen tan ràpid, volen que aquesta transició sigui tan ràpida que no tenen en compte quins perjudicis tindrà per a altres persones, es passa per sobre de tothom. Els governs, els que fan les lleis, han de parar, pensar en els impactes negatius que s'han produït. I després, les companyies són les que estan al capdamunt de la cadena que han creat aquestes situacions, utilitzant cobalt a les seves bateries i altres metalls que han provocat catàstrofes al sud global. Les companyies han d'acceptar la responsabilitat, que aquestes persones al capdavall de la cadena mereixen la mateixa dignitat i els mateixos drets humans que les persones que estan treballant a la seu d'aquestes tecnològiques. Els nens de Cupertino o d'Austin, a Texas, no esperem que respirin substàncies tòxiques en una mina, perquè esperem que els nens de l'Àfrica ho facin. Un cop les companyies que estan al capdamunt de la cadena acceptin responsabilitat per les condicions que tenen les persones al capdavall de la cadena, es començaran a corregir aquestes injustícies. Moltes gràcies per aquesta resposta tan concreta. M'agradaria també preguntar si hi ha algú a la sala que té alguna pregunta pel Siddharth, que no se m'oblidi, que és important que els que esteu aquí teniu prioritat també doncs, per fer alguna pregunta o reflexió. N'hi ha una allà al fons i una aquí al mig. No sé si podem fer-los arribar el micròfon primer allà darrere. Endavant. Gràcies. Val. Després, aquí hi ha una altra noia, aixeca la mà. Perfecte. Hello, good afternoon to everyone. Bona tarda a tothom. Em diu Pol Puigbiosca. Soc estudiant de dret a la Universitat Pompeu Fabra i fa poc vaig rebre uns vídeos d'un activista de la República Democràtica del Congo que es diu Ezequiel, que em va dir que el Congo ha estat bombardejat per França, Anglaterra i altres governs per
robar cobalt, i que això no surt a les notícies, no surt als mitjans de comunicació, que s'ha silenciat, i que hi ha moltes persones que estan morint, que es tracta de les persones com si fossin animals salvatges, de manera no humana, i m'agradaria comentar, volia comentar això. Less has changed since colonial times than we might. Ha canviat molt poc des de l'època colonial, a pesar del que pensem. El nord té una relació tòxica amb el sud, sobretot al cor d'Àfrica. Moltes atrocitats, violència, patiment, no arriba als mitjans de comunicació globals. I la raó principal per això és la mateixa per la qual les empreses occidentals no han pensat que hagin destinat temps a anar sobre el terreny i veure què passa, perquè aquestes persones no valen el mateix que les persones en altres llocs del món. I l'ordre econòmic que tenim encara té una mentalitat colonial. Les persones diuen, farem servir una bateria que no faci servir cobalt, però això no soluciona tota la violència que s'ha provocat en aquestes persones des de fa 15 anys. Si deixéssim de fer servir cobalt demà, tot i així, no seria lícit dir ja hem solucionat el problema del Congo. No, això és una mentalitat colonial. Anar a un lloc, saquejar aquell lloc, deixar-lo fet un desastre i marxar i continuar. Encara que deixéssim de fer servir cobalt demà, és responsabilitat nosaltres, al segle XXI, anar sobre el terreny i reparar el mal que s'ha provocat en els darrers 15 anys. És com l'època en la que es va saquejar el cautxú. És similar, però és una llarga història de saqueig de recursos naturals. I aquest és un episodi més. Sidhar Kara, estarem també breus a l'hora de preguntar també, perquè així tindrem temps de fer aquesta propera pregunta i una altra que s'ha proposat aquí al mig de la sala. I actually had a very similar question. Tenia una pregunta molt semblant a la que s'ha fet, perquè volia entendre millor la complicitat del govern dels Estats Units, del Regne Unit i de França. Penso que ells donen suport a Ruanda, les forces militars de Ruanda, i m'agradaria saber quina és la relació o la complicitat militar i les mineres, com funciona, qui són els actors, per poder entendre millor, bàsicament. No hi ha respostes breus quan es parla del Congo, però intentaré respondre breument. Hi ha dues dinàmiques aquí. El que vostè i la persona anterior preguntava és sobre la situació a l'est del Congo, que es remunta fa molts anys. I ara hi ha la situació al sud-est del Congo. Durant el genocidi de Ruanda i quan hi va haver tot un milers de refugiats que van travessar la frontera, aquesta part del Congo, on també hi ha components electrònics, metalls per a components electrònics valuosos, i hi ha una violència de milícies des de fa dècades. Hi ha tungstè, entre d'altres, que es fa servir en microprocessadors, i es feien servir moltíssim també quan va començar la revolució electrònica. Es va extreure tot això a través de la violència de la milícia, i el govern de Ruanda va fomentar aquesta violència de les milícies de manera indirecta. En aquesta part del país hi ha una catàstrofe humanitària. El que passa a la província del Congo, que està a uns quilòmetres més al sud, és una situació una mica diferent. L'exèrcit del Congo, la Guàrdia Republicana,
té un més control en aquesta part del país, perquè hi ha empreses mineres xineses que contracten aquest exèrcit, milícies, seguretat privada per vigilar totes aquestes mines. Però cap d'aquestes activitats industrials es fan a l'est del Congo. Hi ha mines que són molt, molt grans. Imaginem la mida de Londres. Això equival a la zona minera del Congo, que està molt vigilada. Però és un tipus diferent de violència i de coerció. Ha causat un desplaçament massiu de la població. S'han desplaçat totes aquestes persones i això afegeix pressió encara més per poder guanyar aquests pocs diners cada dia. Aquestes empreses xineses, les mineres, s'han apoderat d'una grandíssima part del país. Hi ha una altra pregunta aquí al centre de la sala. Hi, thank you. And I have a comment I wanted to make is sí, tinc un comentari que m'agradaria sentir més sobre l'obsolescència programada, perquè els aparells que comprem duren el que duren, 2, 5 anys, o que sigui, podrien durar molt més. I si no ens canviéssim els aparells tan sovint, podríem reduir això. Les neveres a l'època soviètica duraven 30 anys i ara les neveres duren 5 anys o 7 anys. Si nosaltres com a consumidors hi hem d'entendre que les grans mineres no faran res perquè no els importa i els governs possiblement no faran res, però nosaltres com a consumidors, si hi hagués certificacions, per exemple, hi ha empreses que respecten programes que van, per exemple, en contra de l'obsolescència programada. Però no es reconeix, no hi ha cap gran companyia d'aquestes que estigui present per evitar l'obsolescència programada. Potser podríem obligar les empreses que produïssin o que compressin productes, que fabriquessin productes que duressin més. Reduiríem els residus i reduiríem la mineria. Això és una cosa que moltes vegades penso que no s'aborda quan es parla del tema. Lluitar contra aquesta obsolescència programada. Sí, la durabilitat és l'antagonista de la rentabilitat. I això ho veiem amb tot. No és només en els nostres gadgets de consum. Són els electrodomèstics que tenim, la roba també. Les coses que s'han fet fa una dècada o dos encara funcionen, però les coses que es fan ara no estan fetes per durar. M'encantaria veure que la tecnologia, les empreses que fan electrodomèstics o cotxes elèctrics fessin productes que duressin com els que duraven els que van fer els nostres pares, però no és el model capitalista. El preu de les accions ha de pujar cada trimestre i, evidentment, aquests productes que duren 10 o 20 anys, doncs no responen a aquestes necessitats i, per tant, doncs, al final de la cadena doncs, logística hi ha aquest fast food o hi haurà aquest low cost, ja siguin bateries, ja sigui el que sigui. El que ens obliguen és a millorar, a agafar l'últim model de tot. És el gran problema del capitalisme, que jo estic totalment d'acord que aquest s'ha de resoldre. Doncs moltíssimes gràcies.
Girem un parell de preguntes més que ens han fet a través del xat. Siddharth, hi ha una persona, el Fernando, que comenta que ha estat llegint el teu llibre, que és complex a investigar allà. Ens pregunta també si has pogut obtenir imatges que potser serien també molt útils per prendre consciència sobre el que estem parlant. I l'altra, que les ajunto, si hi ha hagut alguna denúncia als Estats Units respecte a l'explotació infantil per la mineria de cobalt al Congo, tot i que potser ha estat desestimada. Si saps si hi ha hagut alguna iniciativa en aquest sentit de denúncia als Estats Units. I, perdó, Marta, tenim una altra pregunta. Tenim una altra pregunta. A la sala. La fem directament, a la sala. No? Sí, farem una altra pregunta. Sí. I a veure si les podem unir les tres. Anem així contra rellotge. Sí. Hola, bona tarda. Sí. Una mica recollint l'altra pregunta d'aquesta persona. Jo crec que s'hauria de parlar més d'establir una normativa en els països occidentals que obligués a les empreses a facilitar el reciclatge de totes les substàncies o de tots els components de tots aquests aparells o inclús la roba, etc. De tot el que nosaltres llancem, que no anés a les escombraries, sinó que hi hagués un control més exhaustiu de la fabricació per que fos possible i fos molt més fàcil el reciclatge. I el reciclatge es podia fer tant aquí com altres països, però no tenia aquesta mentalitat extractiva, sinó de reaprofitar tant els aparells com els components d'aquests aparells i els materials dels quals estan fets aquests aparells. I d'això no es parla massa. I jo crec que pot qui hauria d'anar la solució bastant. Moltes gràcies per la reflexió. Recuperem aquestes dues preguntes també, Siddharth. I te n'afegeixo una altra, perquè ens queda un minut. I aquesta crec que m'han demanat que la faci dues vegades, per tant crec que és molt, molt important. Afegiríem la qüestió del gènere també, de què passa amb les dones en aquestes zones on hi ha aquesta mineria extractiva. Per tant, són tres. I la reflexió de la companya de la sala. Okay, first question. Bé, la primera pregunta, si ho he entès bé, he posat en les xarxes socials, a Twitter i a Instagram, moltes fotografies i vídeos d'aquests llocs, en el Congo. I, per tant, la gent pot veure exactament com, quin aspecte té. No ha estat fàcil, però bé, quan em van dir que era segur, doncs ho vaig postar. Si aneu a les xarxes socials meves, doncs els meus comptes veureu les fotografies d'aquestes zones mineres. El reciclatge, sí, és molt interessant, perquè a Occident estem programats per comprar, llançar i comprar i llançar i tornar a comprar, perquè és aquest model capitalista de consum i de beneficis, etc. A la Índia, quan se t'espatlla alguna cosa, doncs l'arreglem i l'arreglem fins que ja sigui impossible. I quan fem durar més les coses, doncs consumim menys i doncs malbaratem molt menys els recursos del planeta, està clar. Però les nostres societats no es pensa d'aquesta manera. En les nostres economies occidentals doncs no funciona així i realment ho hem de fer. Aquesta transició verda doncs ha de consistir en devorar molt menys els recursos que ens envolten, si no, no durarem gaire. I la tercera pregunta, quina era? Si hi havia hagut algun cas de denúncia als Estats Units respecte a l'explotació infantil i la situació de les dones en l'entorn de l'explotació minera.
That's right. I think also there was a gender component to it. Ah, d'acord, sí, hi havia aquest component de gènere, sí, també m'havíeu dit. Les dones i les noies, doncs és molt dolorós quan estàs sobre el terreny i ho veus. Al Congo van a buscar cobalt pels nostres telèfons i és una misèria increïble. També és veritat que pateixen aquestes condicions laborals horribles de cada dia, però hi ha violències físiques i sexuals molt, molt grans. No hi ha seguretat, no hi ha un sistema de seguretat, ja siguin els soldats que estan drogats o que estan beguts o d'altres homes, les dones i les noies. N'he trobat tantes que han patit tantes violències, algunes d'elles amb els seus bebès a l'esquena, i ningú no en parla. Ningú no parla del que passa a les dones i a les noies que s'estan deixant la pell per trobar cobalt pels nostres cotxes i els nostres telèfons. Constantment estan mirant al darrere per veure quin és l'home que les atacarà i quan ho farà. Estan, doncs, netejant les pedres de cobalt amb aigua i realment és veritat que ho fan amb les mans sense protecció. També tenen infeccions urinàries, diferents malalties. Una dona em deia, els mosquits ni tan sols ens volen mossegar, ni tan sols els volen picar. Això és el pitjor del pitjor per les dones i les noies joves. Hi ha molt de patiment. Les empreses tecnològiques ni tan sols tenen temps de veure-ho perquè realment no se'n preocupen. L'única cosa que els preocupa és veure com pugen les seves accions cada trimestre. Siddhar, encara moltes gràcies. Cobalt Red, llegiu-lo. Esperem que el tradueixin aviat al català. Fem una crida aquí. Des d'aquí hi ha moltíssimes editorials a Catalunya que podrien traduir aquest llibre per arribar encara a més gent. Moltes gràcies de nou també per les teves intervencions, Siddhar, i per la teva paciència, perquè doncs, anem amb el temps doncs, just, perquè volem parlar de moltíssimes coses avui. Agrair-te la teva doncs, celeritat a l'hora de respondre. Estarem en contacte perquè crec que és important que fem una entrevista més llarga sobre aquesta temàtica i que puguem, per què no, també publicar-ho aquí als mitjans catalans i prendre una mica més de consciència del que passa a nivell global. Recordem que més del 70% de l'oferta mundial de cobalt s'extreu del Congo, més del 70% en una regió d'aquest tamany. Sovint, evidentment, com deies tu, en condicions absolutament infrahumanes i milers de milions de persones al món no poden fer la seva vida diària sense participar en una catàstrofe ambiental dels drets humans al Congo. Posem una mica més de consciència, com ens deia el Siddhar, què és el que necessitem durant la nostra vida diària? Quantes vegades necessitem canviar els nostres estris tecnològics, aquestes eines que ens serveixen per tantes coses, per comunicar-nos, per treballar, posar una mica més de consciència, com es deia també aquí a la sala. Moltes gràcies per la teva intervenció, Siddhar. Gràcies també a les preguntes del públic. Recordar-vos que podeu fer-les en català i en castellà perquè hi ha traducció simultània i moltes gràcies també a les persones que heu participat a fer aquestes preguntes a través del xat. Thank you, everyone. Moltes gràcies a tothom. Ens deixa aquest impacte al cos, el testimoni del Siddhar.
I ens feia també aquesta reflexió en entrevistes que hem pogut llegir a través d'internet. Destruïm la vida també dels nens i nenes de l'Àfrica perquè els nostres fills i filles doncs, visquin en un planeta suposadament verd. No? Bona tarda. Això és una marató d'entrevistes, m'encanta. Ja he començat a sentir doncs, el que esteu sentint vosaltres també. Hi ha moltíssima informació a l'aire. Espero que puguem anar aterrant-la a poc a poc. Aprofito també per recordar les persones que estan en línia que si teniu preguntes no deixeu de fer-les. Intentarem fer-les també aquí a la sala en directe. I si no hi arribem, també la recollirem i a posteriori, doncs per què no, fer un recull d'aquestes reflexions que ens feu des de casa. Tenim amb nosaltres el Dimitri Kessler. Dimitri, bona tarda una altra vegada. Ell forma part també de l'Economic Right Institute i està fent el monitoratge per entitats com Electronic Watch. En aquest panel d'ara doncs ens preguntarem quines són les condicions de treball de les persones a les fàbriques a la Xina, però també quins obstacles es troben a l'hora de fer-ne el monitoratge. Dimitri Kessler ens en parlarà. Ell és doctor per la Universitat de Wisconsin en Sociologia del Desenvolupament Econòmic Xinès i dels drets dels treballadors i treballadores, amb més de 20 anys d'experiència treballant a la regió xinesa. Ell va fundar l'Institut de Drets Econòmics a Hong Kong l'any 2012 per dissenyar justament el treball de camp i els serveis per donar suport al diàleg entre ocupadors i empleats. Identificar també com respondre més eficaçment a qüestions com les que ens preguntem avui. Què passa amb els treballadors, què passa amb els seus ingressos i benestar. En fi, entre els seus escrits s'inclou també l'estudi pioner sobre l'electrònica xinesa, The Link Between Employment Condition and Suicide, i el suïcidi, el link entre doncs els empleats i les condicions que tenen i el suïcidi, que és una de les conseqüències. I després d'haver-se traslladat recentment a Londres, continua treballant amb grups de codis de conducta i també amb la indústria per donar suport a aliances en la cerca de solucions que fomentin les condicions per un treball millor. Dimitri, doncs quan vulguis pots fer la teva presentació i nosaltres estarem també atents i atentes a les preguntes de la sala que puguin sorgir. Endavant. És aquí la seva presentació, en aquest ordinador? Perdoneu. Ah. Al costat de l'escala tens un passador. Al costat de l'escala... Sí, a sobre del... Perdoneu. En aquestes ocasions es diria coses del directe. I was asked to talk about conditions in China. Sí, m'han demanat que parli de les condicions de treball a la Xina i voldria elevar aquesta perspectiva perquè podríem doncs, anar caçant aquestes qüestions. Però sí, canviem les coses i volem evitar els problemes. Hem de pensar en la nostra resposta a aquestes condicions també. Em canviaré de lloc perquè ho veuré millor. Voldria que pensem en la nostra resposta a aquestes condicions. Són tres organitzacions diferents i mètodes que tracten de promoure les compres responsables i totes funcionen amb compres públiques, organitzacions governamentals, organitzacions finançades pels governs que compren electrònica.
n'haureu sentit a parlar, perquè aquest model consisteix en proporcionar serveis per destacar els millors serveis de les empreses que estan per damunt de la mitjana. Han de certificar que aquestes empreses ho fan millor. En els seus requisits per a aquestes empreses, doncs, són prou exigents. Això és prou visible, van més enllà de l'aprovisionament de comportament i el que exigeixen és un bon comportament. No només demanen que els treballadors no assagin els treballadors de les ONG, sinó que les empreses certificades han d'informar els treballadors dels seus drets sindicals, els drets a incorporar-se a un sindicat. I fan una supervisió més a fons, tractant de destacar les millors empreses. D'alguna manera, el seu model depèn de la credibilitat i ens poden dir quins són els millors missatges. És a dir, que intenten treballar amb els millors. Per això estan una mica nerviosos de cara al seu creixement. Els costarà dir que aquestes són les millors empreses, les que ho fan millor que la mitjana. Tenim l'Aliança d'Empreses Responsables. Són una iniciativa multiactors, és la indústria de l'electrònica que es mobilitza. Hi ha algunes de les empreses més públiques que tracten de dir que fan les coses bé. I, evidentment, doncs, quan intenten explicar que van bé, doncs, de fet, hi ha molt poques fàbriques i algunes intenten representar les seves empreses com a responsables, malgrat el fet que es tracta d'empreses molt diverses. Això es pot veure a través de la Responsible Business Alliance, perquè no només treballen amb empreses progressives, sinó que tracten de portar també algunes de les empreses més modestes, algunes de les que lluiten i que potser estan menys inclinades a invertir en la millora de les condicions laborals. Tracten de millorar-ne les condicions. És veritat que tenen uns estàndards més baixos i des del punt de vista sensible i estratègic, doncs, hi ha moltes coses a fer. A lo millor heu llegit el codi i també respectem la llibertat d'associació, però prohibeixen assetjar els treballadors d'una manera coincident, doncs no prohibeixin l'assetjament. Això estaria inclòs si ens referíssim a aquestes condicions. Però estan intentant ser més flexibles. SA8000 tracta de treballar amb els millors dels millors, amb aquestes aliances de negocis responsables. També tenim l'Electronics Watch, amb què esteu familiaritzats. Va ser creat per ONGs i grups de la societat civil que buscaven realment una alternativa. Algunes tenien una visió innocent de com impedir la degradació dels estàndards dins la indústria i van excloure la indústria. És una aliança de compres públiques en col·laboració amb els grups de la societat civil per fer un millor monitoratge. Els seus estàndards són progressius. Tractaran d'abordar els problemes quan, per exemple, no es respecta la llibertat d'associació. Per exemple, sempre utilitzarem els estàndards més exigents, excepte quan els governs locals, doncs, ho prohibeixin. Són prou independents, treballen amb d'altres grups, no amb empreses de consulting o d'auditoria. SA8000 i Responsible Business Alliance diuen que són molt bons, però Electronics Watch diu que hi ha un problema aquí i allà. Estan
tractant de ser efectius per millorar aquestes condicions, però una de les condicions de tenir aquesta exclusió és en aquestes indústries. Tenim, per tant, aquests tres grups i hem trobat dos factors en el sud de la Xina que estaven afiliats amb aquests grups. Tenim una fàbrica, és una gran empresa que ha estat membre de RBA des del 2010, és un dels seus primers membres i també subministren algunes filials de Electronic Watch. Se n'ha fet Electronics Watch, els ha monitoritzat diverses vegades, han estat certificades per ser unes plataformes que fan aquests negocis. Aleshores no eren membres de RBA, però van estar implicades en projectes de RBA per desenvolupar recomanacions. També han subministrat als membres d'Electronic Watch, també. Van donar els grans noms d'aquestes grans empreses. Si tens una televisió o un ordinador, doncs possiblement tens productes que venen d'aquestes fàbriques. Van fer entrevistes amb 40 treballadors d'aquestes dues fàbriques. I podem veure ràpidament la primera fàbrica és molt progressiva. Els treballadors treballen només hores al dia, a la setmana. El sou mínim era 900 iens, és per sobre 1.900 iens, que és una mica per sobre del salari mínim. Totes dues fàbriques pagaven una mica per sobre del sou mínim. També els pagaven per hora una mica més del requisit mínim. El resum de tot això és que que els treballadors els importa el que cobren, però els importa també que puguin mantenir la seva família. Si es limiten les hores que es poden treballar per setmana, els treballadors volen cobrar més per hora. I això és bastant progressista. Aquesta fàbrica també és bastant generosa amb la seguretat social. El que paguen les cotitzacions dedueixen dels treballadors, aquesta contribució a la seguretat social, però també paguen els treballadors. Per això, el segon fàbrica o subministrador treballaven a vegades prop de 12 hores al dia, sobretot en èpoques de més feina, amb un dia o no de festa al mes. Hi havia un ambient punitiu, a vegades només els deixaven anar al lavabo dos cops mentre treballaven, no podien anar-hi mentre treballaven, sinó que perquè s'enlentia la producció, sí que no havien d'anar al lavabo quan no treballaven. El salari, el que els pagaven era una mica per sobre del salari mínim de la regió, però el que es pagava per hora no era massa alt. I la Xina té unes primes d'hores extra generoses i aquests treballadors, tot i així, moltes vegades en cobraven per sota del salari mínim. A la Xina, el govern ha intentat promoure ocupació de llarga durada. Aquest primer subministrador contractava els treballadors directament. Quan el govern intenta fomentar aquesta seguretat a llarg termini, el sector va pensar: això és perillós,
no podrem ser capaços d'acomiadar els treballadors, com em sembli, i van començar a contractar a través d'agències externes. Aquesta fàbrica és l'única que contracta tots els treballadors directament, que jo conegui, però també volen poder acomiadar els treballadors quan vulguin i van començar a pagar primes per sobre el salari mínim per incentivar els treballadors a treballar durant 3 mesos i després marxar. He esmentat la seguretat social. Un dels problemes que van trobar-se és que paguen segons la llei i això és bastant car, pagar un salari per sobre del salari mínim. Van començar a dividir els ingressos. Hi havia un ingrés mínim pagat per l'empresa i després hi havia una prima que podia ser la meitat del sou del treballador, que eren pagades a través d'aquestes empreses que havien contractat els treballadors. La fàbrica enviava els diners a aquesta agència i l'agència pagava els treballadors. I els treballadors se'ls feia, podia fer xantatge si aquests treballadors no deixaven la feina quan l'empresa volien que deixessin la feina i els amenaçaven amb que els reduirien el sou a la meitat. El segon subministrador contractava la gent de manera indirecta a través d'aquestes agències i aquí hi ha una situació estranya. Algunes d'aquestes agències no signaven contractes amb aquests treballadors i quan hi ha una disputa en legal s'ha de tenir un contracte per demostrar que hi ha una relació laboral. Per tant, aquest cas potser no es veu molt sovint, però aquest subministrador pagava per sota del salari mínim i ni els donava un contracte escrit. Els treballadors que contractaven a través d'aquestes agències externes sovint no tenien seguretat social. Les coses, el subministrador 1 se'l va denunciar per treball forçat de joves, d'estudiants, quan hi va haver, en aquest cas, va arribar als mitjans de comunicació, l'empresa va dir ja no contractarem més estudiants, ja no hi haurà treball forçat, deixarem de contractar estudiants, però al cap d'uns anys van tornar a contractar estudiants. Això són situacions en les quals els estudiants se'ls força a treballar amb components electrònics o, si no, no podran continuar estudiant. I també es parla de corrupció. Alguns dels estudiants entrevistats diuen que hi havia alguns professors que estaven allà supervisant els estudiants a la fàbrica i que també perceben part d'aquest sou dels estudiants i que aquests professors es podien comprar productes de luxe. Amb el subministrador número 2, o la fàbrica número 2, vàrem veure que hi havia una proporció important de contractació es feien a través d'uns programes per anar a regions on hi ha minories ètniques, a la Xina, sovint minories ètniques musulmanes. Això està fent sonar l'alarma. I el que vàrem veure aquí és que aquestes persones no se'ls obligava a treballar, com ha passat amb les persones de Xinjiang, sinó que se'ls obligava a treballar en les pitjors feines. Se les pagava menys en aquestes persones, feien feines més dures, podien imposar multes més fàcilment, se'ls podia robar coses més fàcilment i la cosa empitjora perquè aquesta fàbrica també forçava els estudiants a treballar, però aquí els estudiants tenien més por de parlar amb nosaltres i amb els pocs que valen per poder parlar ens van dir que no es podien moure massa de la zona on vivien després de treballar, teòricament per raons de seguretat.
els estudiants estaven, per tant, en aquestes residències o dormitoris, venien molts de regions on hi ha minories ètniques musulmanes. Hi ha moltes preguntes per contestar aquí, però segurament això indica o apunta a la direcció de treball forçat o que aquests estudiants es veuen forçats a treballar. M'agradaria destacar que vàrem veure que a la fàbrica 1 o subministrador 1 hi havia una violència sexual sistemàtica. Vàrem fer 12 entrevistes telefòniques durant el Covid i d'aquestes 12 persones que vàrem entrevistar, aquesta fàbrica contracta milers de persones. 12 no són moltes, però en vàrem parlar amb 12. 4 persones ens van explicar històries d'assetjament sexual, històries creïbles. Si agafo 12 persones d'aquesta sala i no us conec, no sé quina és la vostra història i 4 persones m'expliquen històries com aquestes, això és indicatiu, encara que sigui un petit grup de persones, de que hi ha un problema més greu. Vàrem denunciar això. Vàrem parlar-ho amb la fàbrica i la fàbrica senzillament no va voler parlar del tema, no va voler parlar amb nosaltres. També hi ha històries de suïcidi a la fàbrica, casos, és un tema complicat i un motiu de preocupació. Quins són els motius que porten aquestes persones a suïcidar-se? És una fàbrica que fa algunes coses bé, moltes altres no les fa bé. El segon subministrador, la fàbrica, vàrem trobar una grandíssima quantitat de persones que parlaven de les ferides que s'havien fet mal a la feina. I ens deien, no he provat mai cap d'aquestes pastilles que em dones, però ho provaré. No beure. Moltes de les persones que vàrem entrevistar deien que havien tingut un accident a la feina o que coneixien persones. Si hi ha un foc i tothom ho ve, tothom dirà que hi ha hagut un foc, però això no vol dir que hi hagi un foc cada dia. És difícil d'interpretar, però no són bones notícies que tantes persones parlin d'accidents a la feina. I quan vàrem parlar amb la direcció de la fàbrica, ens van dir que si no és una ferida molt greu, no és una ferida. I ens van parlar amb una persona que s'havia cremat quan a la feina i que no li van deixar agafar una baixa pagada. També parlaven de persones que havien, una persona que havia mort, però no varen poder-ho contrastar. Parlaven d'una persona que treballava el torn de nit. I sí que és veritat que treballar de nit pot provocar problemes cardíacs, però no es va poder comprovar. Si recordem com treballaven aquestes dues fàbriques, amb els 3 models de contractació pública responsable, el subministrador 1, o fàbrica 1, membre de RBA, havien fet progrés visible, havien fet més progrés que altres empreses en segons quins aspectes, els sous, per exemple, però no havia estat suficient per deixar de fer servir aquesta pràctica d'obligar els estudiants a treballar, a fer aquestes pràctiques obligatòries. I no van mostrar claredat a l'hora de fer front a aquest assetjament sexual. No en van voler parlar amb nosaltres.
em sembla que no era la primera vegada que sentien a parlar d'això, perquè havien, després vàrem saber que havien anat a la policia per solucionar sobre el terreny o in situ algun problema. Pel que fa al sou i les hores extra, vàrem veure que hi havia uns salaris que estaven dins els llibres de comptabilitat, els altres fora dels llibres de comptabilitat, i és una cosa que ha anat evolucionant. Aquí la fàbrica ha anat aplicant estratègies que ha tingut conseqüències negatives pels treballadors. Electronics Watch havia fet un monitoratge important d'aquesta fàbrica, coneixien algunes d'aquestes problemàtiques i no varen poder prevenir el problema. Quan Electronic Watch va intentar parlar amb la fàbrica, entre la fàbrica i els clients, no va ser possible. A vegades, la fàbrica havia parlat amb una de les marques, però després van decidir que no, que la fàbrica no parlaria amb les marques. Amb la fàbrica 2, se'ls va tornar a donar la certificació el 2022, malgrat totes les troballes, i no van voler parlar. Sense haver fet cap transformació important cap a una major responsabilitat, per mi és frau. Pot ser un frau complicat. No puc creure que aquest subministrador sigui un dels millors negocis. L'evidència mostra que és un dels pitjors en alguns aspectes. I penso que hi ha moltes coses que haurien de fer sonar l'alarma i que no obtingués la certificació. Potser no obliguen els estudiants a fer aquestes pràctiques obligatòries, forçades, però encara els obliguen a treballar moltes hores. Es van unir a RBA després de nosaltres presentar totes aquestes troballes i descobertes. RBA els va enviar auditors i no hi van trobar problemes. Per tant, no ho sé, jo penso que RBA està intentant fer una cosa més gran, però els costarà fer que s'apliquin o i respectin els drets dels treballadors. Potser requerirà certa flexibilitat en els seus mètodes. RBA havia estat oberta a parlar sobre com reformar els seus mètodes, però no els havien reformat de manera suficient. I que diguin que aquesta fàbrica està bé, que nosaltres l'hem comprovat, per mi no n'hi ha prou. I és una cosa que em fa enfadar. Electronic Watch no havia supervisat, monitoritzat aquesta fàbrica, tot i que tenia contacte amb altres fàbriques que estaven en contacte amb aquesta. Electronics Watch fan un monitoratge més efectiu, però tenen menys recursos. A vegades no poden fer un monitoratge de tota la cadena de subministrament i pot ser que hi hagin buits importants. Electronic Watch encara està intentant parlar amb aquesta fàbrica i fer que es comprometi a aplicar mesures de millora. Fins ara no ho han aconseguit, però encara hi estan parlant. També voldria esmentar que en aquest procés, jo vaig estar parlant amb treballadors sobre com poder presentar aquests regals, aquests resultats al sector i fer. I en aquestes condicions, la Seguretat Nacional, que ens havia escoltat, havia estat escoltant les nostres converses, i ens va amenaçar a nosaltres, als nostres treballadors. Hi va haver un parell de persones que van renunciar. Van començar a dir que jo podia ser una espia perquè havia parlat amb aquestes persones i
Ara ja no tenim personal a la Xina i jo visc a Londres. És possible supervisar aquestes fàbriques a Xina? Penso que no. El govern xinès li agrada dir que seran responsables d'aquesta supervisió, però no hi ha un sistema per poder-ho fer, un sistema creïble. Pel que fa a suggeriments, i potser m'estic allargant massa, penso que una de les coses que hem de recordar és que no hi ha cap raó per pensar que la contractació pública sigui millori sense recursos. Necessitem recursos, necessitem prioritzar on invertim, on volem millorar. I necessitem experimentar amb diferents metodologies. Penso que la contractació pública necessita de millor informació, necessitem veure com es fa. Moltes vegades no s'identifiquen les fàbriques, parlen de bones notícies i a vegades es fa servir un llenguatge molt general. Necessitem que s'informi millor, necessitem millors maneres de fer aquest monitoratge. A vegades és un monitoratge d'una setmana, sí, pot ser així de llarg, però moltes necessitem també diferents capes per comparar resultats i hem de creuar diferents models. Els resultats d'Electronics Go s'han de comparar amb els de RBA i amb els d'SA 8000 i veure com evoluciona la situació. I penso que necessitem també, quan sigui possible, exigir el compromís de la indústria i de la societat civil i del govern. El govern serà el que portarà totes aquestes parts a la taula, però no penso que la societat civil ho pugui solucionar per si sola o que el sector ho solucioni tot sol. Necessitem un procés continu. Mirar els problemes, buscar solucions, experimentar amb diferents coses, intentar avançar. Algunes d'aquestes coses s'han de fer de manera més discreta, altres de manera més transparent pel públic, però si no posem pressió al sector perquè treballi amb la societat civil, continuarem tenint els models que tenim ara. Gràcies. Moltes gràcies, Dimitri. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do la complexitat de tot plegat. Has descrit moltes coses de com feu aquests monitoratges, també de les dificultats que teniu i acabant dient que us heu quedat sense gent a la vostra organització perquè per poder seguir fent aquests monitoratges, és a dir, és greu. No sé si ens pots explicar també algun exemple on aquesta entesa que deies ara que és necessària, que la necessitem perquè respectin els drets dels treballadors i treballadores a la Xina, està succeint. O hi ha alguna escletxa d'aquesta entesa entre societat civil, governs i empreses perquè això passi? Alguna escletxa optimista? Something optimistic. I'm not really... Una cosa optimista. No sóc molt optimista, però ho provaré. S'ha fet progrés. És complicat, està tot molt embolicat. La majoria del sector electrònic contracta els treballadors a través d'aquestes agències externes i això té conseqüències terribles. Però això és la conseqüència de que el govern el 2008 va intentar promocionar aquesta ocupació a llarg termini. El problema d'aquesta fàbrica número 1 amb els seus sous que pugen i redueixen les hores de treball és una millora i és un compromís cap a la millora que no podem deixar de banda i es podria continuar així.
També m'agradaria dir que ara mateix no sóc optimista pel que fa al diàleg, perquè fa uns anys el sector, la indústria, va decidir que es tancaria. El 2012 hi havia una organització holandesa, ITH, que va intentar fer que aquesta millora fos més gran i va fer un programa per fomentar el diàleg a les fàbriques. Hi ha empreses que s'hi van implicar, més de 50 fàbriques que van participar en aquest programa i van fer una feina amb treballadors, amb empreses, amb fàbriques, amb treballadors, i van incloure grups de la societat civil en aquest programa. La indústria no va estar contenta amb els resultats d'aquest programa i jo era responsable del disseny de la metodologia. Volien explicar una bona història i la història amb la qual va acabar aquest projecte era que cap de les fàbriques implicades havien promocionat un diàleg sostenible. No hi havia representants laborals que haguessin pogut millorar les condicions. Però on sí que vàrem tenir èxit va ser que la direcció es va interessar en el que pensaven els treballadors. El procés de diàleg va fer que moltes fàbriques diguessin volem tornar-ho a fer, no els representants laborals. Però sí, parlar amb els treballadors sí, que tinguem representació dels treballadors no, però van entendre que podien respondre millor si sabien com pensaven els treballadors. Això va ser un programa que va tenir un èxit relatiu, no va tenir el resultat que les empreses volien, la societat civil acostuma a ser pessimista i els grups de la societat civil no estaven molt contents amb els resultats, però després d'aquest programa la indústria va dir no, no volem parlar més. Ara, fins i tot Electronic Watch els costa de parlar amb la indústria i diuen Thor, parla amb RBA, però RBA no té influència en aquestes fàbriques i jo dic quan vàrem fer un estudi sobre el suïcidi de treballadors de Foxconn. El problema és més extens, va més enllà de Foxconn i d'això tractava el meu estudi. Apple and Foxconn, i vàrem fer l'estudi, el vàrem portar a la indústria i els hi vam dir abans de publicar-lo, aquí teniu el com són les condicions laborals i com contribueixen al suïcidi. I Apple i Foxconn tenien por que al publicar el nostre estudi l'algoritme associaria Foxconn i Apple amb el concepte de suïcidi. Fins i el nostre estudi deia, es parla de Foxconn, però hi ha una cosa més profunda. I ens van dir, si publiques això, no treballarem amb tu més. Aquesta és la indústria que tenim i necessitem pressió del govern per canviar això. Doncs, déu-n'hi-do. El tema de la Xina està complicat. Està complicat. Us seguirem, anirem seguint el que esteu publicant, també els vostres estudis. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala. Hauria de ser només una de moment, perquè ja anem amb bastant retard. I doncs em comenten que acabarem en comptes de les 9 a les 9 i quart, de moment. Hi ha alguna pregunta a la sala, allò que digueu? Importantíssim que el Dimitri ens ho respongui avui. I si no, doncs passaríem a... Ah, mira, allà hi ha una pregunta. Si pot ser així concreta i breu, fantàstic. Doncs, gràcies. M'interessaria saber la seva opinió sobre el context polític, perquè ara està, per aquesta, una banda és la qüestió del monitoratge, de, òbviament, la causa noble de defensar drets laborals, millorar les condicions laborals, però la qüestió és la voluntat política també, que fa poc la Unió Europea no va aprovar una llei per precisament per controlar les cadenes de producció que vulneren drets laborals o que tinguin un impacte mediambiental important. Aleshores, sembla que ni els governs occidentals s'interessen per aquesta qüestió
que nosaltres mirem cap a Xina, però aquí realment hi ha molta feina a casa nostra per fer. Si voldria donar algun context polític. Yeah. So the political context of course matters. Sí, el context polític evidentment és important. Relacionat amb aquesta discussió sobre el cobalt, probablement fem que la gent se senti culpable de comprar-se un nou mòbil, doncs és útil, està clar, però segurament que podríem parlar de la vida dels electrodomèstics. El problema no és quants en comprem, sinó com els governs permeten que les empreses doncs explotin la mà d'obra infantil, per exemple, o els recursos naturals. Si fem que les empreses siguin responsables del cost de les seves accions, el seu comportament canviarà. Hi ha hagut algunes lleis en els darrers anys al Regne Unit, a Califòrnia, també a Alemanya, en què s'ha promogut règims més importants de due diligence, i això és important, en necessitem més encara. El problema és com fem la diferència sobre el terreny. Hi ha empreses de consultoria que haurien d'anar a les empreses per obligar-les a respondre davant la llei i que les empreses doncs diguin fem les coses bé. A la Xina les polítiques, bé, hi ha una repressió no només a nivell dels grups de defensa dels drets laborals. De fet, un dels casos va ser que en una mina van arrestar tres dones que feien una protesta per assetjament sexual al metro de Pequín. I tot això s'ha expandit, aquesta repressió de grups de treballadors, i no hem aconseguit una estabilització de la situació, sinó que això continua. I per aquest motiu ens van treure de la Xina. No és l'única raó, però és una d'elles. És a dir, no és sostenible, però quan canviarà la situació? Doncs no ho sé. Els governs occidentals poden canviar la situació? Sí, sí, tenen molt a veure. També hi ha aquest reflex d'acusar sempre la Xina. Després hi va haver un boicot. Un boicot que va ser prou important. De fet, és una qüestió quotidiana, perquè allí en tenen alguna noció, però la solució no és un boicot. Els boicots ens duen a prioritzar alguns problemes, és veritat, però la solució passa per més experiència sobre el terreny i obrir el terreny perquè els treballadors puguin pronunciar. Moltes gràcies, Dimitri. Thank you very much. Tenim molta feina a fer amb la Xina. Tenim moltíssimes coses a continuar esbrinant i investigant. És un país hermètic, és un país on es vulneren sistemàticament els drets humans, ho sabem, dels treballadors, de les treballadores, dels estudiants, en tot aquest context que ens has comentat tu. I estarem atentes a les publicacions que aneu fent, perquè ens interessa i molt seguir doncs, el que esteu fent, aquests monitoratges. Moltes gràcies per la vostra feina. Us seguirem. Doncs a les persones que ens esteu seguint des de casa, a les persones que esteu aquí, animeu-vos a fer tuits, a fer posts a les xarxes, sobretot sota l'etiqueta amb coixinet MSC24. Interessantíssima la qüestió de la Xina. Sabem que no podem estar atentes a tot el que passa a tots els països del món, però per això es fa aquest congrés social del mòbil, recordem, en paral·lel
el congrés del mòbil que està tenint lloc en aquesta ciutat també, on s'estan trobant persones de tants llocs del món que segurament aquestes preguntes que estem fent aquí doncs no se les estan fent. Moltíssimes gràcies a les persones que estan fent preguntes també des de casa. En aquesta ocasió no han pogut entrar totes, intentarem respondre-les a posteriori. I ara és el moment de la taula rodona, que entenc que aniran doncs, pujant les persones que formen part d'aquesta taula. Ells ens faran i elles ens faran unes presentacions per després posar sobre la taula diverses qüestions. Tenim amb nosaltres el Leandro Navarro. Leandro, bona tarda. El Leandro forma part de la Universitat Politècnica de Catalunya i ell, a més, col·labora amb Pangea.org. Han entrat també en un projecte europeu per construir una internet més humana, fiable i sostenible. Leandro ens parlarà sobre identitat i credencials verificables per la justícia digital, si no m'equivoco. Han pujat també aquí a l'escenari ja les nostres companyes, la Cori Kreider. Ella ens parlarà de com podem plantar cara als gegants tecnològics perquè la tecnologia en general sigui justa. Cori, bona tarda. Ella forma part de Foxglove i a més ens centrarem també quan parlem amb ella en la lluita dels moderadors de contingut, un tema que ens interessa. Tenim amb nosaltres també la Sofia. Sofia Trejo, bona tarda, com estàs? Ella és investigadora a Barcelona del Supercomputing Center i ens parlarà d'intel·ligència artificial, justícia social i justícia ambiental. Sofia, bona tarda. Doncs, si us sembla, mira, Leandro, podem agafar aquest micròfon, el micròfon, el número 1, i simplement apretant aquí cap amunt. Perfecte. Doncs podries començar la teva intervenció. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tots per venir. És un plaer estar compartint la tarda aquí amb vosaltres. Com havia promès, parlaré d'identitat, això de les credencials verificables i la justícia digital. No? Perdó, perquè són temes complexes. Els humans sabem fabricar coses una mica complexes, però no sabem trobar solucions a segons quins problemes. I a vegades la tecnologia ens dona l'oportunitat de crear noves coses, perquè de la natura simplement som usuaris i almenys en la tecnologia podem intentar ser creadors. El que passa és el de sempre, no? Que totes aquestes tecnologies, i sempre em sento malament quan intentes explicar les oportunitats de la tecnologia, perquè a la vegada venen amb també reptes, i normalment quan alguna cosa pot anar malament, acaba anant malament. També s'ha de ser conscient d'això, no? En quant a l'identitat, parlaré de l'identitat de les persones. Però la veritat és que també en Pangea i la UPC tenim una col·laboració en què parlem, en certa manera, de la identitat dels productes. No? I també del que hem parlat avui, el concepte del passaport digital, és una iniciativa que també s'està desenvolupant actualment i que parla d'això, de saber tot del dispositiu que tenim al davant i poder anar mirant la informació i adonar-te cada detall, no? I poder fins i tot per programa analitzar i classificar els productes, no? Però és una altra conversa. És la conversa de la digitalització, no? Doncs avui parlaré d'això de l'identitat digital perquè està evolucionant. No sé si vosaltres sou conscient o feu servir la signatura digital per signar documents, ja no signar en paper, sinó signar digitalment. Té les seves avantatges i té els seus inconvenients, no? Doncs la tecnologia evoluciona i la regulació també evoluciona. De fet, això li diuen EID a EIDAS, no? A la Identitat Digital Europea, perquè és una iniciativa que va començar a nivell de Comissió Europea i, per tant, és vàlida per tota Europa. I en una dècada la tecnologia ha canviat tant que ha permès més descentralització. I no està malament la idea.
I el Consorci Web, que és el mateix que està darrere de la web, diguem-ne, ha proposat un model, que és el que aquí parlaré. No sé si tens una eina per passar de transparències, no? Gràcies. I ha proposat aquest model. No sé si coneixeu aquest acudit, no? Que diu que a l'internet ningú sap que ets un gos. Doncs a vegades és bo no saber-ho, no? Però bueno, a vegades ens acompanya, ens ajuda, no? I què és la identitat? No? La identitat són moltes coses. La identitat no és només un certificat digital que et dona la fàbrica de moneda i timbre o a l'IDCAT o una autoritat de cada país. La identitat és tot allò que ens acompanya durant la vida. No? És el certificat de naixement, és jo que sé, el certificat d'estudis, és que ets soci d'una entitat com CETEM, que tens una, que has migrat i tens una associació que et coneix i que declara que tens una situació de vulnerabilitat i necessites ajuda, i moltes coses més. I també tot el que les cookies recullen de nosaltres quan visitem la web i fan un perfil molt detallat de qui som i què fem. I bueno, tota aquesta barreja és la nostra identitat, la que coneixem i la que no coneixem. Hi ha el concepte central, és el que diuen l'identitat autosobirana. Igual sona de fa 5 anys o així, però no entrarem en aquesta història. L'identitat autosobirana és allò que nosaltres podem crear la nostra identitat. Podem crear una parella de claus i dir, mira, això som nosaltres. I està bé això, que tu puguis crear tu mateix, no? O que tu puguis crear una entitat i una altra entitat i tu puguis col·leccionar identitats que no només et dona el govern. Sona potencialment interessant. I bueno, aquest control sempre va bé. Llavors, aquí he posat unes definicions, per si algú se les vol mirar. Suposo que tothom té una adreça de correu electrònic, no? I un número de mòbil. D'alguna manera això és una identitat. Doncs el Consorci Web va proposar el que diuen una identitat centralitzada, que per simplificar podríem dir que és com un URL, una web que ens identifica a nosaltres, una adreça. Es pot fer de diverses maneres, aquesta és una. I bueno, això és com un número de telèfon, no? Molt abstracte. No? Si compares dues persones amb un nombre consecutiu no tenen res a veure, no? És una mica aleatori. Doncs ja el concepte complementari és que ja que tenim una identitat, podem tenir un document que diu coses a nosaltres. Si estudiem a la universitat i ens donen un títol, hi ha un document breu que diu, mira, jo com a universitat conec aquesta persona com a estudiant i ha aconseguit aquell títol i ta, ta, ta. O jo com a associació conec aquesta persona perquè és sòcia i jo conec algunes dades d'ell. I això ho pot portar cap a un altre lloc i la persona ho rep i ho pot presentar a tercers. Això és el concepte que diuen de la cartera digital. Jo recullo documents, els tinc a la meva cartera, no a internet, i quan vull puc anar a un tercer i dir-li, mira, saps que jo tinc una credencial que m'ha emès aquest i que diu no sé què de mi, i aquesta diu una altra cosa de mi, i aquesta una altra. I jo et presento a tu, però no perquè ho guardis o ho redistribueixis, i fins i tot t'ho puc processar perquè només puguis accedir a certa informació perquè és allò que tu necessites per donar-me a mi un benefici, no? Doncs aquesta és la idea bona, després la realitat sempre és una mica més complexa. No? Total, això, no? Que tenim un identificador que nosaltres podem crear, que podem tenir molts, i que ens poden escriure documents signats que diuen alguna cosa de nosaltres, una porció, en lloc d'un llarg currículum. I això resulta que no és només tecnologia, sinó també és legislació. I això està aprovat, simplement s'ha de posar en marxa. Algú m'ha comunicat aquest matí que potser l'havien posat en marxa avui, però no l'he pogut verificar. No? La qüestió és que està al caure a nivell europeu. Podrem anar amb el nostre identificador fet aquí i anar amb una empresa, jo que sé, d'Àustria i dir, mira, vull feina i et puc entregar el meu currículum de manera que tu el pots verificar i em pots donar la feina ja mateix.
o jo sóc d'una entitat i una entitat acredita que jo tinc una vulnerabilitat econòmica i puc anar, per exemple, és un experiment que estem fent ara, a Son Connexió i dir, mira, doncs, la Fundació Pare Manel, que visc al barri de Nou Barris, m'ha validat la meva situació, ha generat un petit document molt simple que diu que tinc una puntuació, diguem-ne, de vulnerabilitat, sense dir detalls més enllà d'això, i puc anar a Son Connexió i puc demanar un compte i em poden fer un descompte immediat i immediatament puc aconseguir aquest benefici. No cal que jo, perquè sóc una persona vulnerable, hagi d'esperar perquè puguin verificar que això que estic declarant és cert. No? Per tant, és un tema de justícia digital perquè és equiparar els drets d'aquells que han de presentar molts papers envers aquells que només han de pagar. No? I dona oportunitats, igual a oportunitats. Llavors, bueno, el que podem parlar del tema, però el que venia a comentar és que vam presentar-nos en un programa i van dir, home, doncs per què no ho fem nosaltres? Per què no desenvolupem les eines, les fem funcionar, fem pilots, definim esquemes perquè les entitats socials puguin intercanviar informació? Perquè a vegades, si tens una opinió però no et fiques, no ho veus en detall. I en general el que hem fet és construir les eines, fer-les funcionar, trobar quins processos hem de seguir com a entitats de l'economia social i solidària per tal de que funcionin a favor de les necessitats de les entitats socials i no simplement que ens trobem que la tecnologia està definida, les eines estan fetes i algunes transaccions es poden fer millor i altres pitjor perquè no són compatibles amb la nova legislació i tecnologia. I bueno, això és programari lliure i d'aquí a un mes estarà fet públic, no? Per tant, bueno, és defensar això. Aquesta és la llista de pilots que tenim. Segurament coneixereu algunes de les entitats que participen. Cada pilot ens aporta un aspecte diferent, una necessitat diferent i un aprenentatge diferent i uns models diferents per després poder-los generalitzar i compartir amb la comunitat. Al final, bueno, la mecànica és que una entitat coneix unes persones, genera un full de càlcul de totes les persones que han passat per un curs o que són membres d'una organització, que són beneficiaris d'una entitat i ho deixa en una aplicació web i les persones reben un correu i poden allà tenir una cartera amb aquests documents que poden presentar sempre que ells vulguin, a qui vulguin i òbviament només ells tenen accés perquè la informació està encriptada. Això és un full de càlcul de les fitxes aquestes que diem. I bueno, al final permet fer transaccions bastant automàtiques, bastant ràpides, per entregar peces d'informació. Això és una mica la nomenclatura de la legislació. Hi ha emissors, entitats emissores, les persones que són titulars d'aquestes credencials i aquestes identitats, tot aquest, que obtenen una carta, com una, igual que tenim una bústia de correu, tenim una cartera de credencials que diuen coses diverses de nosaltres, però que controlem nosaltres, no un operador de serveis. I els verificadors que poden no només mirar el que diu, sinó també verificar si qui ho ha dit és qui diu que és, si el que ho ha dit està acreditat per un tercer per emetre aquest tipus de credencial i tota una sèrie de verificacions que es poden fer extra sobre això que estem mirant. I bueno, aquí teniu aquesta web bàsica però que explica què estem fent i quan acabi doncs, posarem molt més informació. No? I bueno, és la idea en general de que està bé mirar què està passant, però és important també involucrar-se i fer les eines i fer-les servir i adaptar-les a les necessitats del nostre sector, si no, ens deixaran de banda. No? Doncs, gràcies. Moltes gràcies, Leandro. No ho he dit abans, el Leandro és doctor enginyer en telecomunicacions per la UPC i a més també ets professor en aquesta universitat, vicepresident de Pangea i ets correlator de l'Organisme de Nacions Unides ITUTQ
Q7/SG5 en residus, i en residus electrònics, economia circular i gestió de la cadena de subministrament sostenible. Ets també president de la Junta de Directors de l'Associació pel Progrés a les Comunicacions, APC.org, i patró de la Fundació Gifinet, Gifi.net. Ens pots explicar molt breument això del ITU-TQ7/SG5? Sí, així. Sí. La veritat és que quan vaig començar estava molt perdut, perquè podia ser més simple, no? No, simplement és que al segle XIX, o sigui, és l'organisme de les Nacions Unides més antic que existeix, perquè és anterior a les Nacions Unides, no? Es va crear en el segle XIX perquè van inventar el telègraf, i abans es deia la Unió Internacional de Telegrafia, no? I clar, està una mica passat el tema, i es va entrar com a part del sistema de Nacions Unides, i és l'agència que es dedica a les TIC, no? a les tecnologies d'informació i les comunicacions. Llavors, tenen moltes àrees, i una àrea és el tema de, diguem-ne, medi ambient, l'impacte ambiental de les TIC, no? I jo estic en un grup que treballem amb economia circular. I llavors, aquest grup de temes ambientals que inclou, per exemple, l'assignació de freqüències per la telefonia mòbil, no? L'impacte radioelèctric o en la salut de la radiació electromagnètica, això és el que diuen la Comissió d'Estudi 5. I dintre de la Comissió d'Estudi 5 hi ha la qüestió 7, que és economia circular, cadena de subministre i... sí, bàsicament això. I gestió de residus, no? I llavors som el grup de dins de Nacions Unides que mira economia circular, i nosaltres ens enfoquem a la part més d'estàndards, de definir estàndards. Per exemple, estàndards de compra pública, estàndards de passaport digital, estàndards de reciclatge, estàndards de responsabilitat ampliada del productor i coses d'aquestes, no? Hi ha una altra divisió que es dedica a temes de desenvolupament, però estan molt connectades, no? Doncs moltes gràcies, perquè ens faltava aquesta informació, a mi almenys, no sé vosaltres. Després farem preguntes, perquè ara és el torn de la nostra companya, la Cori Kreider. Ella és de Foxglove i ens parlarà de com plantem cara als gegants tecnològics perquè la tecnologia sigui justa. Ella ha vingut també preparada amb la seva presentació i tindrà també, Cori, 20 minuts, més o menys, per 20 minuts. I després farem preguntes per les tres persones i intentarem que després d'aquestes tres microponències, doncs, puguem unir reflexions entre les tres persones que estan aquí i vosaltres. Hola, bona tarda. I want to apologize first for two things. First, vull disculpar-me per dues coses. No tinc una presentació aquí amb fotografies i em sap greu parlar en anglès. En 2 mesos, ella va hablar català. Maybe next time I can speak to you both in... Potser la propera vegada podré parlar en català o en castellà. Em sap greu, que no poder parlar encara català o castellà. Espero poder-ho fer la propera vegada. En 20 minuts m'agradaria parlar de dos temes. Una és la lluita per la justícia pels treballadors del sector tecnològic, i si puc parlar d'una cosa que també m'agrada, és el que nosaltres, tots a Europa, i sobretot el 2024, aquest any de les eleccions, hauríem d'exigir als governs nacionals i als governs europeus, perquè és un any de gran canvi potencial. M'agradaria parlar una mica de Foxglove, perquè som una organització molt petita i segurament pocs de vosaltres la coneixeran. Veig algunes cares conegudes entre el públic. Som una associació jove, som 5. Vàrem crear el 2019 amb
promoure un ús just de la tecnologia. Venim d'orígens diferents i formació diferent, sense formació en la tecnologia. Hem representat detinguts de Guantánamo o persones que han estat víctimes d'atacs de drons. Però vàrem veure un patró en aquella època amb les dues persones que vaig fundar l'organització. Vàrem veure que hi havia un canvi en la manera en què s'exercia el poder per part de les empreses i dels governs. Vàrem veure que s'extreia cada vegada més informació sobre nosaltres, es codificava, es recollia i es feia servir per prendre decisions molt importants per a les nostres vides, que nosaltres no sabíem, sobre les que no ens consultava i per les quals les persones potser no haurien votat si se'ls hagués demanat. Aquestes dades s'extreien de nosaltres i es podien fer servir per molts propòsits, però a la pràctica es feien servir per oprimir, per discriminar. Soc advocada dels Estats Units i el meu col·lega és un advocat britànic i treballem de manera internacional. I a través dels casos legals, els tribunals i el Mac 2, la pel·lícula, no sé si la coneixeu, quan mira darrere la cortina. I diuen, no miris a l'home darrere de la cortina. I vàrem veure que hi havia una analogia en aquest moment. Hi havia una semblança amb molts d'aquests sistemes tècnics, ja sigui pel govern o per les empreses. Vàrem veure que en un entorn d'austeritat, els governs prenien decisions sobre serveis socials, a qui s'investigaria. Aquests sistemes d'intel·ligència artificial són injustos, tenen biaixos. Aquí, entre el públic, hi ha periodistes que han fet articles sobre sistemes d'intel·ligència artificial que han propiciat fraus aquí, a Espanya i al Regne Unit. I un dels primers casos van ser contra administracions estatals. El Ministeri de l'Interior del Regne Unit, que fa servir un algoritme per totes les persones que apliquen per un visat del Regne Unit del 2015 al 2020. I era un algoritme racista que discriminava les persones per la seva nacionalitat. Si venies d'un país, un país pobre, tenies més possibilitats de que se t'etiquetés com vermell i no obtinguessis el visat. També hi ha un algoritme que el govern va fer servir durant la Covid, no sé aquí, al Regne Unit. Els estudiants no podien fer els exàmens i en lloc de donar la nota que els professors dèiem, era un algoritme que avaluava les notes dels estudiants. I si eres un estudiant d'una escola important, d'una escola on, per exemple, no, els resultats no obtenien bons resultats, però tu eres un bon estudiant i el teu professor deia que eres un bon estudiant, no, l'algoritme et donava la nota en funció de les notes històriques de l'escola. I això dificultava l'entrada a la universitat. Hi va haver tones dels estudiants protestant i al final es va portar el cas a la justícia i es va guanyar. L'altra cosa que vàrem decidir que volíem fer era que pensàvem que passava alguna cosa i els que havíem treballat amb els drets humans durant molt de temps vam pensar que no ho havíem vist. A Califòrnia hi ha un grapat de tecnològiques que estan amuntegant un munt, recopilant un munt d'informació sobre nosaltres i tenen tanta informació que seria l'enveja de molts governs. Microsoft, Google, Amazon. Vàrem decidir. Potser penseu que hi ha alguna cosa, ens passa alguna cosa que vulguem abordar aquests temes.
penso que és important veure què hi ha darrere la cortina, com el MAC2. Parlaré una mica més d'algun d'aquests casos. Un dels mites que ha permès que Mark Zuckerberg i altres es facin milionaris és que en el telèfon hi ha una aplicació màgica que uns quants genis en un garatge de Califòrnia van dissenyar, codificar, construir i van crear-ho tots sols. El Facebook, l'Instagram, el WhatsApp. Volen que pensem que són aplicacions desenvolupades i proporcionades i que s'han estès per part d'un grapat de genis tecnològics. Però la veritat és més complicada. La veritat és que aquesta feina i la riquesa de Facebook i d'altres es basa en la base d'uns treballadors explotats. Són els moderadors de continguts. Aquí a la Torre de les Glòries hi ha un grup de moderadors de continguts que fan aquesta feina per Facebook, tot i que Facebook no es responsabilitza d'ells com a ocupador directe. Algú abans parlava d'aquests negocis intermedis en aquesta cadena de subministrament. Aquí és, diu, Facebook no els contracta directament. I Facebook, YouTube, Instagram, aquestes empreses necessiten moderadors de contingut, perquè sense la feina d'aquestes persones les plataformes no es podrien fer servir. Un terç del planeta es connecta a aquests serveis cada dia i em sap greu dir això, però moltes vegades la gent posa les xarxes socials el pitjor dels éssers humans, terrorisme, pedofília, contingut completament tòxic. Sense la feina d'aquests moderadors de continguts, què pensaria? Aquest material es quedaria en línia. Si penseu que les xarxes socials ara són dolentes, serien molt pitjor sense la feina d'aquestes persones. No deixaríem ni que els adolescents s'hi acostessin. I els anunciants marxarien corrents. Per tant, tot el benefici d'aquestes empreses s'evaporaria en segons. Per tant, aquestes persones són la base, els fonaments en els que aquestes empreses s'han construït. Però comparteixen la riquesa amb aquestes persones? No. Aquestes persones no tenen accions, els moderadors de continguts no obtenen beneficis ni... Facebook diu que no són ni treballadors seus. Facebook diu que subcontracta la feina a dues altres companyies. Vàrem parlar amb una d'aquestes empreses que feia aquesta feina a Kènia. I aquesta empresa s'anomena Sama i es diu que són una companyia ètica. Pagava $1.50 per hora per mirar les coses més tòxiques que poden existir dia rere dia, sense ajuda psiquiàtrica per aquests moderadors de contingut, sense cap límit pel que fa al contingut, a la quantitat de contingut que podíem veure cada dia. Estem en una època, aquestes xarxes socials, que són com les fàbriques de fa 100 anys. No hi ha protecció per aquestes persones que fan aquesta feina tan perillosa i important. Què van fer? I ara diré algunes bones notícies, no tot és dolent. Van començar a unir-se aquestes persones i intentar fer un sindicat. I una de les històries d'èxit en els darrers anys és que cada vegada hi ha més activisme de base en els treballadors d'aquestes empreses, d'Uber, d'Amazon, i també els moderadors de continguts s'estan intentant organitzar col·lectivament per demanar condicions més segures, menys precarietat i que se'ls pagui millor. Aquestes persones, el 2019, un home anomenat Daniel Moto, de Sud-Àfrica, que havia anat a Nairobi a treballar de moderador de contingut i quan va arribar allà i va començar a treballar, va dir això, no és el que m'havien dit. La primera contingut que vaig veure va ser com li tallaven el cap a algú, no m'ho vareu dir això. I si això és perillós, on hi ha la protecció? I es va unir amb tot un seguit de treballadors i van començar una associació que es deia Alliance. I
van presentar les exigències que demanen els moderadors de continguts a tot el món. Les volen seguretat, volen treballar de manera justa, un treball digne. Com va respondre l'empresa a les peticions dels treballadors? Van acomiadar el Daniel i va dir que volia destruir l'empresa i que estava assetjant els altres treballadors. És el que de manual, el que fan les empreses. Però el Daniel no el van espantar. El periodista de Time Magazine, li va fer una entrevista, un article, i ho va publicar. I els moderadors van intentar organitzar-se una altra vegada. Què va fer Facebook? I és el que fan tots a l'hora d'externalitzar. Van rescindir el contracte perquè hi havia massa persones que volien exigien els seus drets. Van dir, no, no, fem fora tothom. Però no és un acomiadament. La plataforma necessita els treballadors. El que han fet és canviar de subministrador. Hi ha una normativa que deia que s'havia de tornar a oferir la feina a aquestes persones quan van canviar de subministrador, però no es va fer. Mercy Mutemi va presentar una denúncia al Tribunal de Nairobi. Va dir Facebook que és l'ocupador real. I em sembla que el Tribunal de Nairobi va dir que Facebook va dissenyar la feina, va establir les condicions. Facebook té el control sobre la realitat d'aquestes persones. Per tant, Facebook és l'ocupador real. Això és el que va dir el jutge sobre el que fan aquestes persones. Ara estan apel·lant, però si això continua, serà una sentència molt important pels futurs dels drets laborals dels treballadors, perquè el problema és que aquesta externalització fa que les empreses no siguin responsables. Jo sóc advocada a Barcelona i a Londres, però no sóc jo que li he de dir a Facebook com ha de millorar les condicions, sinó que els treballadors són els que tenen el poder i que han de demanar aquestes millores. També, l'any passat, els treballadors van dir ens unirem, farem un sindicat, i està passant també, vàrem treballar amb el sindicat d'Alemanya, de moderadors de continguts, i estem veient els primers passos, a poc a poc, veiem com els treballadors es van creant sindicats. Les empreses moltes vegades feien veure gairebé que n'existien. No sé quants minuts em queden. Em queden 2 minuts, 3 minuts, quants minuts em queden? Sí? Vaig bé? M'agradaria parlar d'una altra cosa que penso que pot ser optimista, però sí l'exigim tots nosaltres. Té a veure amb la llei i sembla molt àrid, sobre la competència. Molts dels problemes dels que estem parlant aquí, el problema de l'odi en línia, de les cadenes de subministrament, de l'externalització dels treballadors treballant en condicions terribles, molts és difícil que millorin o que progressin, en part perquè les empreses que duen a terme aquestes pràctiques abusives són molt grans. Tenen una capitalització de mercat més gran que el PIB d'alguns països europeus i fan el que volen, dicten la llei, tenen lobbies que escriuen les lleis al seu favor i han arribat a un nivell de poder i control sobre les nostres economies i infraestructures que ens hauria de preocupar moltíssim a tots nosaltres. Però hi ha algunes eines que podríem demanar als nostres governs que facin servir per controlar aquest poder, per equilibrar-lo de nou.
i que doni poder als ciutadans. I aquesta és la llei sobre la competència. Si s'abusa del poder del mercat, es pot distribuir aquest poder i es pot fragmentar. Què vull dir amb això? Per exemple, companyies molt grans que en compren d'altres, companyies tecnològiques. Facebook s'ha fet tan gran perquè ha comprat els competidors que l'amenaçaven. WhatsApp formava part de... abans no era formava part de Facebook. Aquestes empreses són tan famoses per comprar els competidors i si fas alguna cosa que pot ser perillosa per les grans tecnològiques, tens dues opcions. Que et comprin, que t'absorbeixi dintre d'aquesta gran companyia, o veure com et copiaran el model i tu perdràs el negoci. Això és el que passa en el món de la inversió. I això és dolent per tots nosaltres, usuaris de la tecnologia. És dolent pels treballadors i per la societat. I, per tant, què poden fer els reguladors davant d'aquest problema? Poden impedir que aquestes empreses es vagin fent més grans. S'ha fet un estudi que diu que la Comissió Europea, pel que fa al control de les fusions, no és massa. Sé que a vegades surten les multes que em posen, però no són suficients. A l'Apple li han posat una multa ara fa poc, però recuperarà aquests diners en qüestió de dies. No li costarà res. Gairebé no els ha afectat, però és la veritat. Des del 2005, l'estudi mostra que la Comissió Europea ha bloquejat una fusió 14 vegades. Un 99% en els últims 20 anys d'aquestes fusions han pogut prosperar, però ara estem veient un canvi. Finalment, aquí, per primera vegada a principis d'any, li van dir a Amazon que potser no li deixarien comprar una empresa iRobotics. Fan la Rumba, és l'empresa que fa la Rumba. Potser no sembla molt important si el Jeff Bezos compra l'empresa que fa la Rumba, però aquesta empresa té molta propietat intel·lectual en l'àmbit de l'electrònica. I fins on arriba el punt final? Fins quan no se li deixarà Amazon? Continuarà comprant. La Comissió Europea ha començat a fer coses i ara Amazon no comprarà aquesta empresa. Als Estats Units es va fer el mateix amb Facebook, que van intentar comprar Giphy. Són una empresa que fa GIF i van impedir que Facebook comprés Giphy. És un inici, dir no permetrem una situació en la que hi hagi un poder de mercat en el que aquestes empreses puguin comprar tot el que els interessi. Els reguladors europeus sobre paper també tenen el poder de desfer fusions que no s'haurien d'haver produït. Podrien separar WhatsApp d'Instagram, de Facebook, podrien separar el núvol d'Amazon dels serveis minoristes. Facebook i Apple han destruït els mitjans de comunicació. I Google està al costat del comprador, del venedor. És una cosa que en el mercat financer no és possible, però aquí sí. Per tant, les autoritats sobre la competència tenen una funció que no han fet fins ara, però que comencen a fer ara. I ja estic pràcticament acabant. L'última cosa que diré és una advertència, un avís i un pensament de cara al futur. Fa dues setmanes estava a Brussel·les en una conferència sobre aquests temes dels que estem parlant avui, sobre si la competència han d'enfrontar-se a aquest poder del mercat. I un parell de persones van dir: ens ha costat molt venir aquí
perquè els pagesos s'estan manifestant i no podíem arribar. I hi havia una mica de unes persones que van riure, no, entre el públic i van dir, ah, aquestes persones els ha manipulat Orban i tot tipus de comentaris com aquest. Jo no sóc experta en política agrícola comuna, però vaig pensar, per què ningú a l'escenari s'està preguntant per què hi ha tant odi, per què hi ha tanta frustració econòmica que ens fa susceptible davant dels demagogs, que fa que pugi l'extrema dreta a les nostres societats. Jo diria que la desconcentració, la dispersió del poder econòmic en el sector farmacèutic, agrícola, tecnològic, és la base fonamental a partir de la qual podem començar a restablir la fe en la nostra democràcia i en la nostra economia. Gràcies. Moltes gràcies, Cori Kreider. Thank you. Cofundadora i codirectora de Foxglove. Si teniu l'oportunitat, entreu a la pàgina web, veureu què és el que fan, inclús amb més detall del que ja ens ha explicat la Cori. És una organització jurídica sense ànim de lucre, a més, fundada precisament per això, per l'ús de la perquè l'ús de la tecnologia sigui just, o sigui almenys una mica més just, perquè el panorama és bastant desolador. A més, doncs, ells estan involucrats en aquest litigi que deia contra Facebook a Kènia. Veureu més detalls també al seu web. I, Cori, moltes gràcies per la teva presentació. Ens hem quedat amb ganes de més i anirem investigant què és el que feu. Ara sí, és el moment de passar-vos la paraula a les persones que teníeu preguntes a l'inici i intentar una mica debatre amb les tres persones estupendes que tenim aquí dalt els temes que ens han exposat. Sí, estaves des de l'inici, t'he vist. Gràcies. Doncs volia fer tres comentaris. I can do the first one in English. Faré el primer en anglès. Els puc fer en anglès, si prefereixen. Best in Catalan. Ja està. Doncs volia dir que, preguntant al primer senyor que ha parlat, que ja, com ets d'aquí, i volia preguntar una cosa que està passant a aquests medis d'internet, que és, per exemple, una cosa, no, com es toqueu l'intel·ligència artificial, doncs també deu saber tot el relacionat amb la informàtica, no, a nivell usuari. I és que hi ha moltes pàgines del govern que oficials, pàgines oficials governamentals, públiques, que no es poden obrir. Es veu que ha pujat la seguretat i els mòbils no deixen obrir moltes de les pàgines més importants que hem de consultar. I aleshores, quan ja l'aconsegueixes obrir, després de barallar-te, usar un altre buscador, no sé, al cap de l'estona es pot obrir, però aleshores hi ha un altre problema, que això té un nom, ara no me'n recordo quin és que no es poden obrir bé, o sigui, no es pot llegir bé la informació, no podem llegir-ho perquè hi ha algunes pàgines que estan configurades que no es poden obrir. I això passa tant que no es poden obrir les governamentals com que no es poden fer més grans, ampliar correctament per poder veure des del mòbil. Bueno, això és un problema d'internet. I dues línies més, dic, i ja està. L'última noia que has parlat, que... sí, encara això d'Amazon, la diferència d'homes i de gènere a les feines, que aquí encara inclús s'ha de posar la foto, el currículum i l'edat que tens i tot això. Perdó. Doncs has de posar l'edat
I la foto. Hi ha altres països, ja fa molts anys, que no s'ha de fer tot això. És una discriminació una altra vegada que seguim aquí quan ja tenim l'exemple de com s'ha de fer. I l'última cosa és que quines alternatives, a la senyora del mig, quines alternatives ens doneu si Facebook, Instagram són el que us fem servir tothom, quines alternatives ens doneu a la població de tot el món que siguin gratuïtes i siguin xarxes socials? Perquè clar, dius això ho fa molt malament el Zuckerberg i després no sé qui, però doneu-nos una alternativa, perquè si ens hem de sentir malament fent servir aquestes tecnologies, haurà d'haver una alternativa. Jo, les poques alternatives que he trobat, aquests problemes, precis de Facebook, no sé què, són privades. Això és gratuït. Gratuït entre cometes, potser, no? Hi ha una pregunta per cadascú, una per Leandro Navarro, Cory Kreider, la última, i també per la Sofia Trejo. No sé si voleu respondre amb el mateix ordre o com vulgueu, davant qui vulgui. Per la meva part, la típica solució és canviar-te el mòbil, no? Compra't un de nou i segurament anirà millor. Una mica més endavant d'això, el que acaba passant és que la tecnologia és molt perversa i segurament el govern a lo millor tampoc té tota la culpa, simplement que la web l'ha fet una empresa, que aquesta empresa ha actualitzat el software del servidor web i aquest software casualment necessita una màquina més potent, perquè no sé si sou conscients, però quan carreguem les pàgines web, segurament la majoria dels que esteu aquí li oferiu al proveïdor d'internet, al proveïdor de la web, l'oportunitat d'executar el codi que vulguin al vostre navegador. Llavors, això es diu JavaScript, no? Allà pot córrer de tot. I clar, cada vegada tenen més algoritmes per córrer en el vostre navegador mentre llegiu la web i a vegades no corren bé i clar, t'hauries de canviar per un mòbil més potent perquè poguessin córrer més algoritmes més ràpids, no? Per tant, segurament el teu mòbil treballa per, ja no en aquest cas del govern, sinó per totes aquestes webs que necessiten saber més de tu mentre t'estan informant de no sé què. El que és una mica trist és que hi hagi webs del govern que portin connexions a empreses que donen serveis gratis en els que tu ets el producte, no? Llavors jo et recomanaria com a mínim desactivar el JavaScript, però segurament també fallarà la pàgina web perquè està acostumada a funcionar en un entorn determinat, no? És la misèria de la tecnologia. Però i l'única solució és seguir cremant etapes, no? I mantenint-se amb el mòbil més potent, el mòbil més car, el mòbil més recent, i llavors es minimitza, però sí, en realitat és que traslades un problema amb un altre domini. Sí, crees exclusió i crees basura electrònica i sí, és així. Està complicat trobar una solució, però posar-hi més consciència de moment és una cosa. Alternatives. Un parell. Per un parell de serveis. Per enviar missatges. Sé que tothom està a WhatsApp, però els heu de fer passar a Signal, perquè és una aplicació que la dirigeix una associació sense ànim de lucre, és lliure, és gratuïta, no ven les teves dades. Per tant, Signal. Però no has de fer servir Gmail, pots fer servir ProtonMail, que és una empresa suïssa i és encriptat. Per les xarxes socials, la situació és diferent. Però és per això jo estava parlant sobre la competència. Per què estem encara a Facebook o Instagram? Estem allà perquè ens dona un bon servei o hi som allà perquè no tenim un altre lloc on anar? Per què? Han destruït la competència, s'han convertit en un monopoli i el servei cada vegada ha anat empitjorant, tots ho sabem. Hi ha un altre Cory, un Cory Doctor, es diu Cory Doctorow, no sé si el seguiu, té una frase fantàstica que
diu que el procés a través del qual les plataformes es converteixen en un monopoli atrapen els usuaris, després atrapen a tots els anunciants i aquestes dues bandes estan atrapades a Facebook o Instagram o allà on sigui i estan intentant millorar i quan aconsegueixen el monopoli, la plataforma comença a fer-se més dolenta i el que volen fer al final és extreure diners de vosaltres, dels anunciants. Nosaltres, ciutadans, hem d'exigir que s'apliqui la competència, que els reguladors ho facin, que facin alguna cosa perquè hi hagi competència per a aquests serveis. No hi ha d'haver una sola empresa de xarxes socials. Abans n'hi havia dotzenes fins que va arribar Facebook. Els reguladors podrien fer coses, per exemple. No m'agrada aquesta paraula perquè és complicada. La interoperabilitat. A molta gent li agrada aquesta paraula. Però el que significa és que la competència ha de poder que els seus serveis parlin amb els serveis de Facebook. Estàs a Facebook perquè els teus amics hi són, però els emails, jo puc enviar un email, jo puc tenir un servei d'email que no sigui Gmail i tu, sí, i ens podem enviar missatges. Però, per exemple, Facebook va construir el seu poder interoperant i després com atrapant els serveis dels competidors. Si els reguladors obliguen o fan que hi pugui haver competència, potser sortirà algú que tingui una millor idea i pugui tenir la possibilitat de sobreviure en aquest mercat. Competència. A la sala tenim una pregunta també online per fer una mica d'amics, si us sembla bé. Una persona que és d'Irlanda que diu I'm from Ireland and data centers. Soc d'Irlanda i els centres de dades són un problema perquè gasten un 42% de la demanda elèctrica d'Irlanda. Això d'aquí al 2026. Aquests centres de dades contenen dades que no només es fan servir per vendre anuncis. I aquí ve la pregunta. Com podem garantir que només les dades que són útils per la societat s'emmagatzemen en aquests centres de dades? Qui vol respondre? Jo m'ho miraria des d'una perspectiva diferent. No entrem en si és útil o no. Mirem quines eines tenim. Per exemple, qui va dir que es podia construir aquest centre de dades? Qui va donar els permisos? L'energia és un sector molt regulat. Qui dona el permís? Qui gasta tota aquesta energia? La gent dels bitcoins, la gent a casa seva. I l'aigua també és molt important. Hi ha moltes persones, aquí tenim molts problemes, a Montevideo també hi ha un professor que ha fet recerca sobre un centre de dades de Google que gastava molta aigua en una època en la que a Montevideo beuen l'aigua del riu de la Plata. Aquestes empreses estan competint amb nosaltres per substàncies que són vitals. Hem de fer servir totes les eines de les que disposa el govern. Això va ser un canvi per mi, perquè els primers 10 anys de la meva professió vaig pensar que els governs eren una amenaça perquè els meus clients els segrestava el govern. Però ara veig que hem d'exigir més dels governs. Els centres de dades, penso que si voleu parlar ens podeu escriure, però hem de veure també les lleis sobre planificació i les lleis mediambientals. Sí, un comentari. Aquest tema personalment em interessa i preocupa. Per un costat, bueno,
En el meu temps lliure, em dedico a Pangea, una entitat que soc vicepresident i que portem 30 anys i que jo crec que el servei més útil que hem donat des del principi va ser el correu electrònic i quan va sortir la web, les webs també van ser interessants. Però jo crec que el sucre mata, no? Jo crec que el social media també mata. Vull dir, jo crec que la meva recomanació és caminar també és gratis i jo crec que en termes d'utilitat és més interessant passejar i anar a visitar els amics i parlar amb ells i fer coses junts que no el social media perquè em dóna la impressió també que és una mena d'angoixa de saber què està passant i assegut a la teva cadira mirant el mòbil et fa menys lliure. No sé si algú coneix una novel·la de Borges que es diu El Aleph. El perill de tenir una parella allà que t'ensenya tot és que a partir d'aquell moment ja no mires fora i et quedes allà enganxat amb aquest aparell per sempre. No? Jo crec que o sigui, és molt difícil dir que és útil i que no és útil, però hem de ser conscients de que hem de dosificar la dosi de tecnologia, no? I fer-la servir quan realment ens ajuda i no quan ens esclavitza. Jo crec que els data centers són una mostra també, un indicador de la monstruositat del món en què vivim, no? Si Pangea va començar amb un servidor i ara tenim 3. No tenim 30, ni 300, ni 3.000, no? I bueno, els hi poses disc durs més grans i allà guarden una barbaritat de coses, no? No acabo d'entendre això, no? I tampoc acabo d'entendre, clar, aquestes màquines que al final, o sigui, simplement reprodueixen el que som nosaltres, no? O sigui, com no pot ser racista, sexista i no sé què més si tot el que fem ho és, no? Ho és i, per tant, no es pot quirúrgicament treure això que, no? Això que som del que fan les màquines. És com els nens, no? No fan el que diem, sinó el que fem nosaltres. Doncs aquí igual, no? Hem de ser conscients de la bèstia que tenim al voltant i que ens controla. Moltes gràcies per aquesta reflexió important. Per fer una pregunta més, és el moment que tothom aixeca la mà quan hem d'estar sortint per la porta, és típic. Però m'insisteixen que a IQAR hem d'estar sortint per una qüestió també de l'espai. Per tant, haurem de triar. Endavant. Hi, I'm going to ask in English. And it's faré la pregunta en anglès. Té a veure amb els models financers i el que s'ha esmentat dels periodistes i com el periodisme està a punt d'extingir-se perquè hi ha aquest monopoli dels anuncis. Hem vist la lluita de Facebook amb Austràlia, quan Austràlia estava obligant-los a compartir els ingressos que obtenien a través dels anuncis. A Canadà han arribat a un acord estrany. Ells decideixen el que és informació i no, i ho poden bloquejar de la plataforma. I a la Unió Europea hi ha aquest model en el que l'usuari pot pagar una subscripció per tenir un compte no gratuït, perquè Facebook i Instagram no pugui vendre la seva informació, però no diuen com faran servir la informació. Els paguen perquè no donguin informació als anunciants, però potser poden donar la informació a algú altre. Què està passant aquí? Quan tens una empresa molt gran, tens molts advocats per dir el que dir-te això legalment està bé. Potser pagues perquè no et supervisin o no et vigilin tant. Un seguit de grups de consumidors europeus han presentat queixes. És un començament. Sembla obvi que és il·legal veient la llei o què està fent.
que estan fent aquestes tecnològiques. Però amb aquesta llei de protecció de dades, a vegades no hi ha voluntat per aplicar-la completament. Si els hi preguntes a la gent què és això, diran, no, és això que em surt cada vegada a internet. Que... I això no era la idea. Hi ha aquestes finestres que surten, penso que no estava en sintonia amb el que es pretenia, però l'aplicació ha estat tèbia. Els ciutadans no haurien de demanar més, els grups de consumidors i les organitzacions de consumidors, de defensa dels consumidors, van anar una mica lentes i algunes m'agrada veure que ara es dediquen més en aquest tema que has esmentat sobre els mitjans de comunicació. Són notícies tristes, sí, no sé com es pot aturar. He de dir que sóc bastant pessimista sobre la idea que una innovació periodística pugui funcionar com el vídeo o altres coses van poder funcionar. Penso que l'única cosa que funcionaria seria obligar que compartissin els anunciants els seus beneficis, perquè és com una caixa negra tot això, i també separar-ho. Google està a la banda del comprador, del venedor. Si hi hagués més intervenció al mercat per part dels legisladors i també en el mercat de la publicitat, una cosa que el que passa en aquest sector no podria passar en el sector financer. Si hi hagués més regulació, podríem veure potser que es recuperaria valor econòmic que ha estat extret per part d'aquestes tecnològiques. Però aquestes empreses ara són tan grans i tan poderoses que no hi ha una solució miraculosa legislativa que pugui solucionar. S'hauran de fer diferents intervencions per part de l'Estat i altres. I penso que hi ha intervencions que es poden fer, sobretot en l'àmbit de la publicitat, que es podria fer. Les paraules han quedat recollides també a través d'internet. Em comenten que hem d'anar tancant i, si voleu, doncs podem continuar la conversa a baix, a fora, amb aquest pica-pica que ens han preparat, i recordar que aquest esdeveniment ha estat organitzat per Setem Catalunya, la campanya electrònica justa, i si voleu saber més del que estan organitzant, ja sabeu, la pàgina web de Setem, electrònicajusta.net. Avui acabem aquesta jornada, però dissabte seguirem a l'Escola de les Aigües a partir de les 11 i fins a les 2 en una jornada també a l'aire lliure, on podrem compartir amb els més petits de la casa. Hi haurà diversos jocs sobre consum responsable, per exemple. D'una i mitja fins les 2:30 també tindrem la Mercè Botella, que ens parlarà sobre com introduir el primer mòbil. Tindrem en Xavi Casanovas, membre del moviment que està regulant l'ús dels mòbils als instituts, i moltíssima gent més que podeu trobar, evidentment, al programa del Mobile Social Congress. Moltes gràcies per l'atenció i ens veiem en una estona baix per continuar el debat, si voleu.